on facing your fears, just to keep on growing. Just try. Just try. Vine a conèixer-lo a Autoesteller, Amposta, Tortosa i Vinaròs. Spot promocional commemoratiu del centenari del Club Deportiu Alcanar. En parlarem avui a minut 91 a la primera part del programa d'aquest centenari. Ja presentem el programa. Molt bona nit. Benvinguts al darrer minut 91 de la temporada. Com ja he comentat, i durant la setmana ho he fet, comentarem avui el centenari del Club Deportiu Alcanar. Al seu dia, finals de l'any passat, vam fer un programa especial amb motiu del centenari del Santa Bàrbara. Avui es correspon el programa, correspon l'homenatge al Club Deportiu Alcanar. Per parlar-ne, Miguel Agustí, que fou jugador de l'Alcanar durant moltes temporades i que ha estat, és un dels membres de la comissió organitzadora dels actes commemoratius del centenari. Miguel, molt bona nit. Molt bona nit. I Josep Bor, també, va ser jugador de l'Alcanar, vinculat durant molts anys al club. També cal dir que tots dos heu estat regidors d'esports a l'Ajuntament. Josep Bor, també membre de la comissió organitzadora del centenari del Club Deportiu Alcanar. Molt bona nit. Bona nit, Miquel. Moltes gràcies. Si us sembla, per començar, han passat ja uns quarts mesos, hem arribat fins i tot el dissabte passat a l'acte central. Si us sembla, per començar, podríem comentar com va començar tot, Josep. Bueno, los començaments, en tot cas, qui millor el sap és Miguel, faré jo dues pinzellades, si no m'equivoco és l'any 88-89, quan existeix una idea per part de Miguel Agustí, que en aquell moment és regidor d'Esports, juntament amb Quique Queral, realitzador d'aquesta casa, de tirar endavant un projecte que és el projecte de parlar del centenari, no? Justament havia passat, potser feia poc temps, 75è aniversari, s'havia inaugurat la fanecada, per tant, hi havia una sèrie d'elements i aquestes dues persones, durant un període de temps, fan una feina important, que és aconseguir tindre testimonis de persones que avui, per desgràcia, no estan en nosaltres i que d'aquesta forma inicien, en certa manera, el centenari. Tot i que després, Miguel, suposo que ho explicarà millor, s'aparca un període de temps fins a fa 4 o 5 anys, quan se torna l'any 2014, que es torna a reiniciar aquesta sèrie d'entrevistes, que és una mica l'onexe que ens ha portat a com fer aquests centenaris. Podria fer de moltes maneres, per la forma en què s'ha acabat fent aquest centenari. Miguel, com s'origina tot plegat? S'acosta ja el centenari. Bé, algú ha de pensar que es poden fer uns actes commemoratius i que l'Alcanar està de celebració, com ha explicat Josep. Primer es va arribar al 75è aniversari, lògicament, i a partir de llavors entenc que es comença a construir aquesta celebració. Bueno, els inicis, ho ha dit molt bé Pepe, l'any 88 vam inaugurar el camp de la Fanecada, el Canà. En aquell moment jo estava de regidor d'Esports i havíem de fer un programeta parlant del Club Deportiu del Canà, de la inauguració del camp. Ara, qual sorpresa la meva, de que no hi havia res escrit sobre el Club Deportiu Alcanar, no vaig aconseguir ni als arxius ni a la biblioteca, no hi havia res de cap història del club ni res del món. Llavors vaig arreplegar 8 o 10 fotos antigues
i més de la, dels anys 80 per a poder fer el programa. I en aquell moment doncs, bueno, va ser el moment d'inici que vaig cavilar. Aquí hem de fer alguna cosa perquè si no se perdrà tota la història. Com més anys passaran serà pitjor i mai, mai se sabrà res del món del que ha sigut ni del que té que ser el Club Deportiu Alcanar. Què va passar? L'any 89 em poso en contacte amb el meu amic Quique, que era alt, i li dic que podríem iniciar tota aquesta cosa, vull dir, ell podria anar gravant, jo podria anar fent preguntes, i a tota aquesta gent que vaig veure i vaig averiguar que estava vinculada en aquells anys d'inici, podríem començar a fer aquest inici de la història. I aquí va ser els inicis de tot això. En aquell moment, clar, jo era regidor i m'anava molt bé perquè feia, no tenia cap problema, era un vincul totalment directe a l'Ajuntament i que podia ser real el poder fer aquesta història. No? Per circumstàncies, les següents eleccions però no va poder ser i, bueno, i l'any 2014 se m'ocorreix pensar que nosaltres l'any 15-16 també estàvem allí jugant contra el Llacona, contra l'Amposta, contra aquests equips que estaven iniciant ja i treballant el seu centenari. A partir d'aquí vam començar nosaltres també a treballar-ho. El que passa és que nosaltres no vam trobar res escrit per cap lloc de que l'Alcanar en aquells anys ja jugava. L'únic que vam trobar va ser escrit de l'any 19 i llavors vam decantar-ho tot de cara a l'any 19 perquè hi havia un escrit en referència a això. I aquí l'any 14 vam iniciar el que són totes les entrevistes i tot el referent al centenari que vam celebrar el dissabte passat. Es va fer una comissió, una comissió organitzadora dels actes. Sí, a veure, primer que res, jo buscava gent que estigués vinculada al futbol, que tingués ganes de vindre i treballar els anys que foren, perquè aquí parlàvem d'anys. Això era una feina de formiguetes que era seguidet i no ens havíem d'encantar. I després gent que, quan tinguéssim tota la informació arreplegada en entrevistes, en retalls de premsa, etcètera, etcètera, poguessin donar-li forma en un llibre que intentarem fer, que segurament sortirà l'any 2020. Aquesta comissió, en un principi, doncs, devíem ser, doncs, no sé, 14 o 15 persones, no et cregues, en gent que podien tirar endavant el llibre i en gent que deportivament van estar vinculats en el Club Deportiu Alcanar i que entre tots podríem tirar endavant tot el que és la informació aquesta i tot això. Què passa? Lo de sempre, que la comissió de 14 o 15 persones se va anar reduint, tal com anàvem passant el temps, se va anar reduint, fins que n'hem sigut, doncs, no sé si som 6 o 7 persones, que hem seguit durant aquests 5 anys o 7 anys, fins al dissabte passat, i encara seguim, que això no s'ha acabat, tirant endavant el que és el projecte del centenari. Es crea la comissió i llavors, Josep, es fa la presentació ja del centenari, no? Això va ser avançat sí. El 2018, a l'octubre. L'octubre del 2018, aproximadament a les festes del Remei, del Canà, és quan se fa la presentació des del que és el centenari en si, com anirà, i també un tema important en aquell moment, que és la presentació aquí està, el Casal Trinitari Ibel, presència de molts exjugadors i també les dones i que els acompanyaven, no?, en aquella època, gent també molt gran. I també hi ha un tema important, que és la presentació dels nous equipatges que estrena el Club Deportiu Alcanar en el centenari, que vem justament l'alcalde, també Vicent Matamoros, que és una de les persones importants del que fa el llibre. I com diem, presentem aquests nous equipatges que després, bueno, anirem veient al llarg de la nit, com van evolucionant fins a que els vam posats damunt dels jugadors de l'Alcanar. No? Este és l'escut inicial, el primer escut de la història, d'aquell 22 de juny de l'any 1919, en què hi ha un acte, en certa forma, l'acte com a fundacional, el primer document on queda escrit aquesta existència. I en aquest acte, doncs, bueno,
Ja veiem també encara, per sort molts encara estan entre nosaltres, doncs el primer, l'home més veterano, aquest home va ser àrbit durant molts anys, bueno, jugadors de futbol, fills, les dones de molts dels jugadors i dels entrenadors que ha tingut el Club Deportiu Alcanar al llarg de la història. Aquí començava tot, Miquel. Bueno, aquí va ser la presentació de la comissió i vam citar pues, a tota la gent que havia col·laborat amb nosaltres, a exjugadors, exdirectius, i bueno, i aquí vam presentar el que és la comissió i tots els actes i totes les històries que estàvem preparant de cara a aquesta celebració del centenari. Ja es veu aquí molta gent que es va incorporar més tard. Pepe també va ser una de les persones que va entrar més tard dins la comissió, com Toni Castro, però que molt importants per la seva feina feta i perquè necessitàvem gent també que tingués ganes de treballar contínuament fins al final, evidentment. I bueno, doncs molt bé, això va ser sí, els inicis de la presentació de la comissió del centenari. Llavors, com un segon acte, diríem, la inauguració del monument a la Fanecada. Sí, vam pensar que una de les coses que estaria també molt bé seria l'escultura dels 100 anys d'història del Club Deportiu Alcanar. Una escultura que, com bé vaig explicar el dia del centenari, de la celebració del centenari, és una figura cilíndrica que és com si abracés aquests 100 anys. És una escultura de ferro massís rovellat, com diríem nosaltres, que ja representa algo vell, no? Algo que té molts d'anys. Com ja veurem, a continuació, si es veu les imatges, a dins d'aquesta figura cilíndrica està el primer escut que va tindre l'Alcanar, que en aquell moment el Club Deportiu Alcanar es deia Unió Esportiva Canareva, i data dels estatuts de l'any 20 i tants, i després està l'escut que ja forma part a partir d'avui del Club Deportiu Alcanar, que és l'escut nou que vam inaugurar el dissabte passat. Aquí també, com se veu, fem la presentació dels equipatges, la blaugrana, i el segon equipatge de l'Alcanar, que està basat bàsicament en els colors de la bandera de la nostra ciutat. Les canyes representatives, el que és la Creu de Malta, tot coses vinculades en Alcanar. Vull dir, crec que ha sigut una idea molt, molt ben encertada i han quedat molt bé, molt bé. Josep. Doncs, bueno, aquí també vam aprofitar, el Canà no tenia futbolers en aquell moment, amb els Patufets, que els han vist aquí corrents. Aquí és el moment que es produeix la inauguració per part de la pubilla i pubilleta del Club Deportiu del Canà, amb el regidor d'Esports i amb el representant territorial, el Joaquim del Pino. I aquí és l'escut que comentava Miguel, no? Des d'aquest escut inicial, que és el de baix, que és la Unió Esportiva Canareva, aquell de fa 100 anys, fins a l'escut actual, que ara el veurem aquí, aquestes imatges fantàstiques. Aquí també dic que a partir d'aquesta temporada el Canà ja no és Club Deportiu del Canà, sinó que era Club de Futbol del Canà, perquè és un acord que va prendre l'assemblea fa uns mesos. No? Aquí veiem una mica tota la gent que vam estar treballant, els pares dels Patufers també, que es van voler sumar i que en certa forma doncs, també donen continuïtat a un club que en aquest moment doncs, el tema futbol base precisament no, només tenim estos xiquets. No? Heu parlat ja de Quique, un company realitzador d'aquí de Canal Terres de l'Ebre, realitzador concretament de Minut 91, Joaquim Buch, l'hem de destacar sí, també, sí, sí, perquè fa de tot, fa de tot speaker i el que sí, és necessari, sí. Com a portaveu. La veritat és que sí, que fa absolutament de tot, i és un company increïble perquè pots estar... A millor temes de protocol, que normalment Miguel me sol encarregar més a mi, doncs tindré a Joaquim al costat, et permet estar més pel protocol, quan has de parlar parles, però quan no, sempre tens el company que et tira endavant, i entre els dos fem un bon binomi per a tirar endavant aquests temes. Bueno, ha comentat Miguel que va començar
va començar un grup de gent, després, bé, pues, com acostuma a passar, hi ha gent que continua. Al final del recorregut, els que heu mantingut, diríem, la perseverància, sou els que realment heu pogut tirar endavant tota aquesta iniciativa de commemoració del centenari. Sí, com t'he dit abans, a veure, som 8 o 9 persones que hem sigut dia tras dia, reunió tras reunió, uns fent unes feines concretes, uns altres fent unes altres, i d'aquí sortirà el resultat de tot el que s'ha fet durant aquests 5 o 6 anys que durarà tot això del centenari. No? Ara mos queda encara els vídeos que té gravats en les entrevistes del Quique Queralt, i ens queda encara l'exposició que farem de fotografia a la cisterna de la Vall a l'octubre, a festes quinquenals, i també farem un homenatge als familiars fundadors del que ha sigut el Club Deportiu Alcanar. I com no, també suposo que fins a l'any 2020 no sortirà el llibre, que s'està treballant i, clar, costa una miqueta perquè ja no són 20 o 25 anys, són 100 anys que ens ha costat molt trobar informació de l'any 19 fins als anys 70-60. L'any 70 ja comences a entrar dins les xarxes, ja comences a averiguar coses i comences a veure, però d'allí per atràs és lo difícil, m'entens? Sí, per descomptat. El que jo puc avançar, després de les imatges que he vist, els vídeos, que heu fet una gran feina, Josep, ho dic sincerament, heu fet una gran feina de recopilació, de poder concentrar actius que han estat presidents, jugadors, directius, fins i tot entrenadors, per localitats, bé, tot plegat una molt bona feina, que tot seguit també anem a veure. Serà de forma molt ràpida, anirem comentant des dels inicis del futbol al Canà, la seva evolució. Jo sé que estaríem parlant de fotografia per fotografia, estaríem parlant una bona estona, no és possible, intentarem sintetitzar i anirem avançant en la evolució. Quique, quan cregues, hi ha les imatges de fotografies retrospectives des dels inicis. El que et comentava, en qualsevol cas, és que s'ha fet una molt bona feina, Josep. Sí, perquè, per exemple, arribar a aconseguir tindre la informació, aquestes primeres imatges que veiem aquí, tindre la informació de qui és el Joan Gamper Canareu, la veritat és que és una feina important, i podem dir aquí ja anunciar tranquil·lament que Josep Maria Vallès és la primera persona, juntament amb Alfredo Ulldemolins, que Alfredo Ulldemolins, sempre que tenim imatges d'ell, després suposo que les podrem veure, són les dues persones, és el Joan Gamper Canareu, com dia, i Alfredo Ulldemolins és el canareu que també, tot i clar que també originàriament és del Canà, estudia en farmàcia juntament a Barcelona. Este senyor està jugant, el que és Vallès, està jugant a les promeses de l'Espanyol, entenc que seria com l'Espanyol B d'aquell moment, i venen al Canà a formar el futbol, fer el primer partit. És molt curiós també com a anècdota, per exemple, el Alfredo Ulldemolins pràcticament quasi no juga quasi cap partit, 4 o 5 partits, juga de porter, el primer partit que també tenim constància, perquè ens ho diu ell en aquestes gravacions que es va fer al 88-89, diu que un partit van anar a jugar al camp de la Rapitenca, dels primers, probablement, si no el primer dels primers, i en aquell moment allí doncs veiem, explica l'anècdota, que és mal porter perquè està festejant el pal en les Rapitenques i mentre tant li va marcant els gols, no? Com a anècdota és coses que és molt. Josep Maria Vallès, que desapareix també, cal dir-ho d'aquí, li perdem la pista, finalment fa cap, el fundador del Club Deportiu Alcanar, o del futbol Alcanar, fa cap a Mèxic, i a partir d'aquí li hem perdut el que és la pista. Tot això s'aconsegueix gràcies al grup de treball, Vicent Matamoros al capdavant i molta més gent, que estan biblioteca, recerca, búsqueda, fins a trobar tota aquesta informació, que lògicament el llibre sortirà molt més, molt més etiquetada, marcada, però que em sembla que és interessant que la gent sàpiguen que ja hem arribat al principi, inclús en informació de saber on has començat. Tot documentat i amb fonament informatiu, que això és el que jo comentava abans, de la gran feina que s'ha fet en aquest sentit i que cal destacar-la, Miquel Agustí. Sí. Han sortit imatges. Al principi hi ha moltes anècdotes, no? Per nombrar-ne una, per exemple, ha sortit una imatge d'un agent en una persona, en una botella al cap, i allò és el restaurant
un restaurant de les cases, és un restaurant de les cases que van anar a dinar la directiva, tres jugadors mítics del Futbol Club Barcelona, que per una raó molt simple, als anys 30 se va inaugurar un camp on és la cruïlla de la Ronda del Remei, un camp que va ser un camp espectacular en aquells temps i que van fer un partit amistós contra el Vertusa. I com a anècdota, perquè hi havia gent vinculada amb el Barça, van aconseguir que vingués Samitier, Vinyals i Sergi Barba, tres jugadors del Barça, per a donar-li una miqueta més d'això al partit i que la gent acudisqués, que va acudir un munt de gent, igual del Canà que de tots els pobles de la comarca. Aquella foto va ser curiosa perquè abans de fer el partit per la tarda van anar a dinar en un restaurant de les cases i allí es van fartar de llangostins, de vi, de cava, de tot, i com a anècdota va ser que van acudir mitja hora tard al partit i el partit ja anava. Ja havia començat. La gent, uns xulits terribles, i bueno, se canvien, surten a jugar i pim-pam, pim-pam, al final van fer 7 o 8 gols entre ells tots sols i es va acabar tot en pau i tot bé. Però va estar molt bé, va estar molt bé. Anècdotes, com moltes altres que es podrien originar amb les imatges que estem veient, evolució del futbol a... Ferrando, per exemple, ahir al camp aixecant la Copa com a capità. Este és l'antic camp. Aquí tenim un dels protagonistes avui del programa, no? Miguel Agustí. Este és el camp vell, per entendre-vos, on està el pavelló del Canà, però que històricament hi ha hagut diversos camps, no només este. Si no m'equivoco, n'hi ha hagut 5 camps, Miguel. Hi ha hagut 5 camps, a veure, el primer camp va estar a l'Hort de la Reina, que es diu, o sigui, allà en tenim ara l'últim camp. Sí, vam començar la Fanecada, hem tornat a la Fanecada. El Cubala. El Cubala. Doncs el primer camp va estar a l'Hort de la Reina, el segon va ser un camp que es deia els Codonyers, després d'aquell camp el van haver de canviar a la cruïlla de la Ronda del Remei, perquè allà baix a la gent els venia molt lluny i no acudia la gent al camp, havien d'anar a peu i allà no acudia la gent al camp. I van canviar-lo al que parlàvem abans, que va vindre Samitier i aquests jugadors del Barça. I què va passar? El van tornar a canviar aquell camp perquè el Canà es va anar fent gran i quasi l'absorbia. I van tornar a fer cap al camp dels Codonyers, que es deia. I del camp dels Codonyers al final vam fer cap a la plaça Lluís Companys avui, que ja vam inaugurar el camp l'any 88, l'any 87 se va acabar allí, i l'any 88 ja teníem a treballar el camp de la Fanecada. Hem vist imatges ja de la construcció, de la inauguració del camp de la Fanecada, camp actual, imatges ja totes aquestes últimes, Josep Bor, molt més recent, hem vist a Raül, un referent del futbol canareu, a primera divisió del Castelló, aquell penal famós amb su bicicleta, que va significar la victòria del Castelló 1-0 contra el Barça aquell dia a Castàlia. Imatges ja més recents de la història del Club Deportiu Alcanà. Sí, sí, aquí ja veiem imatges, ja tenim la coberta feta, Miguel la va inaugurar, després va ficar la coberta, després li vam canviar la gespa, vull dir, hem anat evolucionant també dins del camp del Alcanà, de l'actual camp del Alcanà, i com veus l'agrada també, algun que altre cop s'ha omplert, no només també en el Club Deportiu Alcanà, sinó alguna vegada també en el torneig José Ramón Segarra, també molt vinculat lògicament al 100% en el Club Deportiu Alcanà, per intentar portar també allò de millorar també la qualitat del futbol i els protagonistes que han anat passant, una mica quan Michel i jo ens acabem coneixent, una mica en el torneig José Ramón Segarra. Allí es vam conèixer. Però de fet va ser una cosa sempre vinculada al Club Deportiu Alcanà, una de les obligacions era que sempre participi en el Club Deportiu Alcanà, però tindre gent com Bartra, Montoya, companyia, hem aquí Manel Rollo. I tu digues el que dius de Raül, però jo l'única vegada que hi aplaudim, sembla, aquí també tenim un àrbit. De segona divisió. Subirats. El Pepo. Com deia jo, el de Raül, com a tema, l'única vegada que em sembla que he aplaudit un gol contra el Barça al Camp Nou ha sigut quan va marcar el Castelló, perquè va participar-hi Raül. Hi ha imatges en Koeman, en Subisarreta, inclús al Camp Nou, que realment, va guanyar. Els que vam tindre la sort de poder jugar compartint Raül, que tot i que era més menut,
jugant nosaltres, jo recordo moltes temporades, perquè ell, un parell d'anys menys, però ja jugàvem junts, perquè sempre el feien jugar en els grans, quan era infantil o juvenil, quan era juvenil ja en el primer equip, i a partir d'allí ja ràpidament anar-se'n al Castelló. S'ha vist també una imatge aquí, quan el Castelló va visitar el camp del Canà, que Raül va jugar mitja part en cadascú, i aquest partit, per exemple, vaig poder estar dins el camp i gaudir-lo perfectament. Lo recordo en aquests moments com un dels moments importants, no? del món futbolístic, i estar compartint Raül, pues, la veritat és que és un goig, és un personatge, no diria irrepetible, però sí quasi irrepetible. Sí. Lògicament hi ha jugadors, en aquests moments, importants del Canà, que estan jugant a categories importants, el cas de Manel Royo, el cas de jugadors com, per exemple, juvenil, que en aquests moments ha fitxat per la Mallorca, Àlex. Per tant, vull dir que hi ha molta gent que està sortint, que ha anat sortint aquests anys, la feina que s'ha fet, però com Raül, de moment, no, que no s'ho dic cap. Però esperem que la cantera del Canà sigui donant fruit. Com ja hem comentat, no? Aquell partit de Castalia, un penal de Subiserreta a Raül va acabar significant l'1-0 el gol de la victòria del Castelló aquell dia contra el Barça. Hem vist la fotografia d'aquesta imatge. La fotografia d'aquesta jugada. Sí, sí. Has parlat de José Ramón Segarra i jo m'agradaria nombrar-lo perquè, com vaig començar en el món dels mitjans de comunicació, la primera persona del Canà que vaig tindre contacte va ser en José Ramón. No? I bé, tenim una relació excepcional, com ho vivia, com s'apassionava pel futbol, com patia davant de problemàtiques que podien sorgir al Canà o que havien hagut. La veritat és que m'agradaria recordar-lo per aquest motiu, i va ser a través del torneig que vau organitzar quan ens vam conèixer també tu i jo, i aprofitar l'oportunitat per tota aquella gent que com a jugadors, directius, entrenadors, aficionats en general, socis del club, que han estat vinculats i que ens han deixat pues, amb el pas del temps. Hem parlat de Raül, tenim aquí a Miguel Agustí, que també va ser un dels cracs del Canà, tot aquell... Però jo era més minut i no me'n recordo tant. No? Però més a part. A banda del Canà, també en altres equips de tercera divisió, sí, com el Benicarló, bé, té un bon referent, no? a nivell futbolístic. Sí, bueno, la veritat és que jo tenia 7-8 anys quan Miguel es començava a jugar. Jo recordo aquells primers equips, primer ascens del Canà, preferent. Recordem que del Canà als anys 70-80 era juntament amb la Cava els dos equips referents a les Terres de l'Ebre. Històricament som el setè club de la província de Tarragona, però en aquell moment els grans partits que es podien jugar a la Cava, inclús recordem ara fa un moment, parlem, no? la Tortosa que jugava per baix va pujar, havia de jugar contra el Canà, inclús sembla que va costar la destitució d'algun dels seus entrenadors. La veritat és que gent com Miguel Agustí, gent com León, gent com Federic, me'n recordo del lateral dret, o un Blanco, que ja ve també en aquell moment incorporat, jo et diré una cosa, com a anècdota, i ma mare encara viu, pobra, se n'enterarà avui, suposo. Jo de més mai saltat en esta vida lo cole per anar a entrenar a les 4:30, el juvenil contra el primer equip, a les 4:30 de la tarda, contra ells. I això no, avui se n'enterarà ma mare, perquè si ara no ho sabia. Igual te castiga, eh? No crec ja, però... Saltar-me el col·le, el juvenil, llavors, a les 4:30 era tenir professionals. I la lesió inclús de Blanco, me'n recordo, en entrenament... Però referents com Miguel Agustí, com gent molt important. Blanco venia de segona divisió de l'Hospitalet, si no recordo. Havia passat per l'última, els Reus, anteriorment, si no m'equivoco, havia passat l'Hospitalet, havia estat també pel Real Madrid-Castilla, els Asuna Promeses... Un llarg, Blanco també un tema a part. Ha tingut grans jugadors, el Canà. Sí, històricament. Doncs bueno, López és un referent, també. L'Alberto Ferrando, d'Amposta... El maestro no me'l puc deixar. L'han vist a la Copa, no? Home, és que Ferrando era el maestro. López, ja ho he dit. Cruzelles, el meu amic Cruzelles, a veure, ha sigut un central dels millors que han passat per l'Alcanà i per tota la comarca. Ha sigut un jugadoràs impressionant. El Sergio, és que, clar, a veure, venien gent de fora, el Pistol, el Gonsalvo... Jo me'n recordo jugadors que tremendos. El César, que venia de Benicarló, Sos, del Vinaròs. Descàrrega, d'aquí, de Tortosa, Paco, Antó, Rué. Me'n recordo... No acabaríem mai. Ah, no.
en aquells anys, l'any 70-80, van ser uns anys potser els més importants del Club Deportiu Alcanar. Els anys 90 també, van tornar a pujar a preferent, sí, sí, quan Granell estava a la directiva de president, però els anys 70-80 va ser l'inici del despegue del Club Deportiu Alcanar. L'any 72 va ser el primer any que va pujar preferent l'Alcanar, en una gran plantilla, i van seguir molts d'anys. Jo me'n recordo un any que la directiva no tenia diners i s'hagués pogut pujar de... Va pujar de segona a primera regional, de primera regional a preferent, i s'hagués pogut pujar a tercera divisió. Però la directiva va dir que no podia ser. Llavors, ha sigut històric, també. Però bueno, són anècdotes. Anècdotes, de la vida, no? Anècdotes. El que està clar, ho ha comentat Josep, i ho parlàvem abans de començar el programa, i jo què recordo? Recordo començant als camps de futbol i recordo que la Gava era l'equip que estava a tercera divisió, sí, sí, i l'equip, sí, més important de les Terres de l'Ebre, i el segon equip era l'Alcanar, que estava a preferent. Tortosa, com ja has esmentat abans, Tortosa, Rapitenca, la Sénia, el Santa Bàrbara, Villecona, estaven a primera regional, i Alcanar era un club capdavanter i ho ha estat durant temps, durant dècades, com heu comentat, 80-90, sobretot, penso jo que sent un club capdavanter, el futbol per descomptat ebrenc, i inclús jo diria de la província de Tarragona, Miguel. Bueno, això és com passa amb tots els equips, hi ha pujades, hi ha baixades, hi ha de tot. Ara mateix estem en una situació que, ja ho veus, per primera vegada en la història jugarem a quarta catalana, però bueno, no passa res. Vull dir, hi ha hagut anys molt bons i anys no tan bons, i anys doncs, com ara, que hem travessat un petit batge molt gros, que inclús va estar a punt de desaparèixer l'any passat. Vull dir, molta gent s'ha estimat més que s'ha desaparegut el club abans de rebre totes les derrotes que hem tingut, no? Són formes de pensar. Jo en aquell moment pensava que l'Alcanar no es podia retirar de cap competició, no s'ha retirat mai en la vida, i ara molt menys. No perquè vagi malament i estigui malament ens hem de retirar, no ens hem de retirar. Nosaltres havíem de fer l'impossible, pensava, per tirar endavant el club de la forma que fos. Estàvem en un centenari que l'estàvem treballant durant molts anys, i penso que s'ha sigut un error deixar perdre el Club Deportiu Alcanar. En tot el que vam poder i vam treballar fins a l'última setmana que teníem a punt de començar el campionat, no teníem l'equip fet. Jo me'n recordo l'últim divendres, que en diumenge ja començàvem a jugar, i encara no teníem l'equip fet ni entrenador. I en aquell dia ho vam acabar de fer tot a marxes forçades i vam fer un equip. Vam fer un equip. I aquell equip l'hem treballat durant tot un any, perquè jo sempre, durant tot aquest any, hem estat dient sempre seguit que l'equip no era només l'equip de futbol. L'equip estava format per l'equip de futbol, per la gent que se'n cuidava del camp i del material, per la directiva i pels socis i aficionats que acudien diumenge tras diumenge a veure l'Alcanar. I sabien que millor perdríem, quasi segur, però la gent al camp. Clar, això és importantíssim. Que un equip perdi pels gols que perdia i que el següent diumenge torni a sortir al camp i torni a donar tot, seguís perdent diumenge tras diumenge i seguís que donant-ho tot, això té un mèrit impressionant. Sí, la veritat és ara, que... Això és molt difícil, eh? S'ha reconegut dels altres clubs de la categoria, també és fins molt i tot difícil. Ha tingut el canal reconeixements a nivell institucional de la Federació Catalana. S'ha tingut que treballar molt, perquè aquests xiquets se'ls ha de fer no el que els han donat, el que els han donat i molt més, no? Han aguantat el xaparrón i tal. L'ha aguantat aquest equip, l'ha aguantat l'aficionat, l'hem aguantat tots. I, bueno, el resultat és que ha sigut una victòria, segueixo dient que el resultat ha sigut una victòria, perquè nosaltres la finalitat era que diumenge tras diumenge nosaltres guanyàvem temps. L'Alcanar existia, seguia existint. I això era l'important. Això era el que s'havia de mentalitzar tothom en aquell moment, que el que menys importava eren les golejades i eren els 0 punts. L'important era que cada setmana que passàvem, l'Alcanar seguia existint. I aquesta era la lluita que portàvem tot aquest equip
que formàvem aquesta temporada. I al final ha sigut una victòria. I ho hem celebrat. Nosaltres cada mes ho celebràvem, fèiem un sopar tots junts. O sigui, figura't tu. Sí, està clar. Com també heu comentat, possiblement hi haurà gent que no hi estarà d'acord amb este plantejament, sí, bueno, i que potser Josep hagués preferit no veure el que ha passat enguany. Entenc que deu haver altres... Jo, si em permets, et diré una cosa. Mira, jo, al principi, lògicament, per qüestions professionals no ja podia estar-hi, i després tampoc, però va arribar un punt a mitjan temporada que va haver una assemblea en la qual vam decidir entrar a la junta directiva. Més que res perquè penso que els moments dolents és quan s'han de veure l'apreci a l'escut, l'apreci al teu club, veus que la gent que pràcticament queden molts bons companys i llavors és el moment de dir, ei, això ho hem de tirar endavant. En aquell mal moment, allò del marino cal la típica, la mala mar, si volen els bons mariners, si no, en aquest cas, feien falta mariners, fes la mar que fes, no? I en el moment que m'incorporo jo, per què? Pues perquè penso que realment és important, aquesta part que parlava Miguel, psicològicament havies de tindre un equip i gent que estem, lògicament, tots els dies en el món del futbol, havies de mantindre l'equip jugant cada setmana, havies de mantindre a l'afició que vingués a cada setmana, havies d'aguantar al principi el xorrer d'algun equip, d'algun, la majoria per sort no, però tal com anava passant els partits, anaves guanyant la honra i el respecte dels rivals, anaven baixant les golejades perquè cada vegada anaven millorant. S'havien tingut inclús que canviar d'entrenador a mitjan temporada per circumstàncies del partit. També jo des d'aquí a David Català vull retre-li un homenatge perquè la veritat en 22 anys fer-se càrrec d'un equip en les circumstàncies que estava, David, fantàstic, xapó. I a tots els xavals que han anat jugant. Però poder arribar en això, jo veig, ostres, si mai, és la primera que jo estic de directiu del Canà, si mai he d'entrar a la directiva és ara en els torments, que és quan fa falta. I estos sopars que deia Miguel eren molt importants, perquè marcaven que els xavals estiguessin tots contents, que eren sopars de quasi de pa i porta, no?, en certa forma, però que estiguessin contents, que arribessin al final de la temporada, que saltessin el moment independentment del resultat que havien fet la setmana anterior, i acabant la temporada, Michel, en 0 punts, i l'últim partit contra el Sant Jaume de casa, el camp pràcticament ple, que bueno, victòria èpica o una mica més i tot. Vull dir, per tant, des d'aquí, jo penso que la gent quan critica també ha de veure les coses. Quan hem de ficar sempre el punt de vista de l'altre i a partir d'aquell moment és quan podrem analitzar amb més tranquil·litat. Després tornarem a aquest apartat de l'actualitat amb altres qüestions que també són d'actualitat, però també per recordar com s'arriba, no? Com arriba el Club Deportiu Alcanar, ara Club Futbol Alcanar, com arriba en aquesta situació. Però abans hem de reemprendre el centenari. Ara veurem vídeos amb entrevistes, amb antics jugadors, entrenadors. Veurem el vídeo, torno a repetir que és materialment impossible comentar un per un el que ha significat per al Club Deportiu Alcanar, diríem Club Deportiu Alcanar... Sí, sí, el centenari era el Club Deportiu Alcanar. Correcte, encara que actualment... El 200 centenari, el segon centenari, li ficava Club de Futbol Alcanar. Club de Futbol Alcanar, correcte. Si ho veiem... Veiem les imatges, torno a repetir que no podem parlar-ne un per un, però anirem comentant sobre les imatges com hem fet anteriorment. Són, jo dic, des de l'inici, no?, gent que ha tingut a veure amb... Trinitari Forner. Alfredo Villamolins, important. És també un dels que parlem abans, no? Sí, ho has comentat. Ramon de la Quica. Era un home que estava bastant a la directiva i també feia d'àrbitre algun partit. Vull dir, això han sigut exjugadors i... La tia Batiste, este és l'obesiaio del jugador que està ara en aquests moments, és també important, Joan Callarisa. Aquí estem al camp dels Codonyers. I està encara està viu, vull dir, va participar en Natros. 97 anys. L'anterior que hem vist és l'obesiaio d'Àlex Beltrán, l'obesiaio d'Àlex, el que ha fet pel Mallorca. Correcte, que ho has comentat abans. Àlex Martín Beltrán. Parla. Aquí està precisament una de les entrevistes que estem fent. Aquí també havia incorporat jo, Miguel Díaz, llavors. Jo aquí millor estem aquí ja entrevistant. Almenys Guardes, Canyón, Esteban... Perquillo, Pau... Pau... Aquí hi ha un home dels que després uns... Terry Colell, en part descanse, que al cap de poc temps entrevistar-lo, aquest home de blau, que està aquí en les ulleres del costat de Joaquim, va... Fixa't. Quina energia, 80 i pico d'anys, eh? Canyón, lo porté... Aquí hi ha una anècdota, Pau també porté, vull dir, aquí el Fortesebo, que es conservava molt bé. Aquí, bueno... El Cantillo.
fixa't el Cartillo quin estil que hi ha, com se la prepara. Ai, ai, ai. Protagonistes de la història. Sí, sí, protagonistes. Ja, aquí hi ha una anècdota, fixa't en aquesta jugada. Que no la bloca i una mica més. Dic, bueno, i aquí també xavals de futbol base en aquell moment estaven entrenant i que van voler fer una foto. És bonic tot això, home, és bonic. Sí, per això he dit abans que heu fet un gran treball. Sí, sí, aquí fixa't. Aquí entrem a la dècada dels 60, ja veus. Adelaido, Charrimpo. Charrimpo, el Cillo, el Bel. Cillo, que també té els dos nets jugant instruments de porters, el Reus i la Rapitenca. Aquí Federic. Ja estem als principis dels 70, 60, 70 també. I Agustinet, Pepet. Pepet, molt bé. El Jordi Martí i el Federic. Anem avançant, ja ens arribem a la dècada dels 70. León. León i Tolís. I Tolís. Grans jugadors també d'aquesta època. El Jiménez, que va vindre aquí de Xeripa, és una llarga història. El Tena. Tena i la dona. Javier Queralt. Que bé, que va ser president també. Va ser president. Ramon Reverté, lo dentista. Va ser... Bueno, no va ser jugador, però bueno. La José Fagisbert, que son pare tenia un bar i allí es canviaven els jugadors. L'àrbitre... Josep Vericat, Joan Vericat. El soci número de l'Alcanà, Tio Benito. José Clavé, que va ser als anys 70, va ser 8 anys president del Club Deportiu Alcanà. Ramon Garrell. Un altre exjugador. Aquí tenim uns quants. Aquí tenim gent d'Ullacona, el Calduc, el Millán, dels anys 60. El Vicentet i el Paquito. Avui està a València, aquí gent de Vinicarló, el López López, el Parra, César i Ismael Tena. Aquí teníem el Gran Pistol i el Forcadell, Panarro, també dos grans jugadors dels anys 60-70. I bueno, bueno. El Pistol li faltava a banda, Miguel? El Pistol necessitava més. Aquí Raül. Raül. El Raül Cruzelles. Del que hem parlat abans, mític Raül. Sergio, cal recordar que també va estar el juvenil del Castelló, el Paco Balaguer, que va estar en el Barça, va fitxar en el Barça juvenil, el Cruzelles, gran jugador també del Club Deportiu Alcanà. Hombre, Miguel. Miguel Reuté. Que ens ha deixat fa pocs mesos. Un munt d'anys d'actiu. Un gran actiu. Aquí teníem la Descàrrega, Manolo Valls, el Pasqual, el Pinyol, aquí tens el Paco, Paco Antó, i Emilio Mestres, i Rué. Grans jugadors. El Salvador, Salvador Sancho, que va ser massagista uns anys en el Club Deportiu Alcanà, Pedrito de la Ràpita, també gran jugador. El Joseret, també de la Ràpita, molt bon jugador de central. Bon lliure. La viuda de la Montserrat. La viuda de José Ramón Segarra. De José Ramón. Andrés Dorrito. Va ser també uns quants anys president del Club Deportiu Alcanà. L'Andreu Fibla també va ser president. L'Òscar, que va ser el primer president de l'època, ja el primer any de la Fanecada. El Cisco Cid, massagista del Club Deportiu Alcanà durant molts d'anys. Granell, també president durant molts d'anys. De l'època última que vam jugar preferent. Aquesta és la viuda de Plàcito i la filla de Plàcito, de Ramon Ferrer, de Plàcito. Aquí també el Blanco, a Miguel Matamoros, Manchurín. Grans jugadors ja de l'època dels 70. I el Capi també al costat, Charrimpo. Un minut, el Capi. Aquí el tenim. Ramon. Història. Història viva. El Barrera, el Carlos, el Samper, el Balat,
també jugadors dels anys 70, ja... Un de 80, ja. Començàvem entre els 80, aquí, 80 ja, Carlos. Entràvem els 80 aquí, ja. Aquí ja estem tocant els 80. Samper, el partit... Jo recordo un partit contra el Girona. Girona, el que està en el moment Girona, doncs igual ne parlem un moment. Jugàvem a preferent, llavors. Samper, precisament, anècdota que es produeix allí. Parra, Josep de l'Elvira, també dos porters. I aquí tenim el referent. I el Manel Royo. El Baracaldo ja va a la primera divisió de Txèquia, no? Txèquia, sí, ja. Sí, sí. Hem jugat després setmana en alguns partits. Eh? Bé, un resum de la història, 100 anys d'història, ens fàcil resumir, i bona feina de Quique per, fantàstic, per com poder sempre, aconseguir aquest resum. Quique, un bon fitxatge. Sí. Ho has fet tu com nosaltres al principi, eh? Bon fitxatge. Vull dir que un bon fitxatge. Després també tenim gent, grans fitxatges, a veure, la comissió, Joaquim Buch, que és una persona que l'he tingut al costat a la comissió, és una persona que també ha treballat molt. El Vicent Matamoros, també hi ha que dir-ho, el Joan Beltran, l'Agustinet, bueno, són gent que han estat... José Ángel, també. José Ángel, són gent que han estat en tot i per tot. A veure, part de tota aquesta gent és com... Estem també dins de la directiva del club. Vull dir, vam tindre que agarrar entre tots nosaltres perquè això se n'anava, no? Llavors, tota aquesta gent també han treballat dins del club, hi ha que elevar també a César, que ha sigut part del club. Dedé, André Roig, també ha format part d'aquest club. Vull dir, a veure... Agustinet, ja l'he nombrat. Vull dir, ha tingut gent al costat, dins la comissió i dins la directiva, molt bona. Gent que ha treballat desinteressadament i gent que encara està treballant i que estic molt content d'haver-te estat treballant amb ells. I gràcies a tots, aquesta gent, també han tirat endavant tot això. Entre tots s'ha fet possible. Aquí hi ha emoció, hi ha sentiment, Miguel. Jo em penso que sí. Vull dir, hi ha molta gent que, si la sentiguessis parlar, és tremenda. Quan parla, no? El de l'Aido, el Cillo, gent que tenen avui 80 anys i, claro, estan entusiasmats en tot això. Jo vaig veure el dissabte passat, a les 10 del matí, gent que feia 40 anys que no es veia i fica la cara de gallina, veure com s'abraçaven aquells homes que es diuen, ai, tu ets fulanito, tu ets... És preciós, això és bonic, és bonic, t'ompli, és una cosa que només ho sap aquella persona que ho ha viscut, no? Quan veus... Claro, és que el futbol, jugues un any, ni jugues dos, ni jugues tres, estàs aquells anys convivint tots junts, eh? És com una família, això. Llavors, tots anem en una i lluitem tots pel mateix. I tots ens defensem en un moment determinat. Això queda aquí al cervellet tota la vida. I, clar, en moments així és quan te'n dones compte la importància que té un club, com en aquest cas el Club Deportiu Alcanar, en 100 anys d'història, és importantíssim. Això no es podia deixar perdre de cap manera. Això s'ha de tirar endavant i després de nosaltres vindrà més gent i així de seguir. Seguim veient més vídeos, en aquest cas homenatges que s'han fet a jugadors, a entrenadors. Seguim amb dos. Sí. A veure si Quique ens pot mostrar aquí ho tenim. Aquests són homenatges. Sí. Per exemple, en aquest cas teníem un homenatge que li van fer a Cañón, ja has vist, antes l'entrevista, ara l'homenatge, un petit detall de la comissió del centenari, una foto del seu temps com a jugador, i bueno, són actes molt bonics, molt bonics. Sí, Josep, això sigui emoció, sentiment, alguna llàgrima fins i tot. Sí, bueno, moltes, moltes llàgrimes, perquè lògicament, el que em deia en Miguel, aquí al llarg del temps també hem anat passant, fixa't, per exemple, aquí Colell era un dels últims moments de la seva vida, aquí juntament acompanyat del seu fill, i també, per l'altra banda, aquí veiem a Miguel Colell, Teri Colell, acompanyat del seu fill Teri, també, que ha sigut entrenador també en la Batea, no recordo malament, hi ha tres llocs, i aquí ja estava bastant malalt, però encara va vindre a fer el sac d'honor, juntament amb Pepet,
per l'altre, els dos homenatjats, s'intentava fer dos en dos, i lògicament moments de passió molt, molt carregats. Molts records. Molts de records. I et dic, en casos com este, aquí vem a Esteban i a Pau, no? I Esteban, molt bé. I Joaquim, com sempre. Speaker, el que fa falta. Sí, sí, sí. Gent de la comissió, gent de la comissió del centenari, en aquest moment, entregant los obsequis a aquestes persones. Molt bé, molt bé. Emblemes de... Sí, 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 sí. Del club i un centenari. Sembla que fan una fotografia en els jugadors, en la grada al darrere, no? Lògicament. Miguel també, sempre aquí present. És que el centenari ha de ser... És llarg, vull dir, fixa't que això ja no és ni esta temporada. Els jugadors que estàs veient allí... Ha de servir, no? Una commemoració d'un centenari ha de servir per a unir, ha de servir per a recordar, ha de servir per a destacar... El Bel, Josep del Cartillo, el de l'Aido, Batista el de l'Aido... Gent que han sigut jugadors dels anys 60 i que avui són socis de l'Alcanar, eh? I venen tot, han sigut gent que... Per exemple, el de l'Aido com a anècdota, dic que el seu net aquesta temporada s'incorpora al primer equip del Club Esportiu Alcanar, procedent del juvenil, pot haver passat per la Rapitenca, per alguns altres clubs, categories de preferents i tal, i que aquesta temporada s'incorpora al primer equip del Club Esportiu Alcanar, el net de l'Aido. El Xerrimpo. Bueno, tot entra dins del treball que heu fet, que ja l'he destacat en diverses ocasions, perquè és que realment es pot comprovar, no?, les imatges per èpoques, jugadors, entrenadors... Xulo i Joan Calladissa, el que diem, que és la persona viva més... Té 97 anys, la part del que va vestir de color clar, de color blanc, 97 anys i encara, per sort, està en nosaltres i va poder celebrar l'acte principal del centenari. I la memòria que té. Sí, sí, sí. És espectacular. Fantàstic, fantàstic. Jo he anat dues o tres vegades a entrevistar-lo perquè necessitàvem més informació i, bueno, déu-n'hi-do. I la lluïdès mental que té 97 anys és espectacular. Sí, sí, sí. La memòria futbolística és... Però inclús en tots els sentits, no? Futbolística, personal, vull dir... Queda, abans de veure imatges de l'acte central del dissabte passat, anècdota, Alcanar Girona, Sant Pere. Sí, sí. Ah, està... Primer que res, dic que l'Alcanar en aquella època jugava contra el Girona, el primer equip del Girona. Sí, sí. No parlem del... D'un filial, no parlem del primer equip. Vol dir que el Girona va baixar molt avall i que nosaltres estàvem molt amunt, no? I era l'últim partit, si no m'equivoco, jugàvem a casa... Miguel m'ho dirà, més o menys, no era l'últim partit, no. Però era un partit molt important perquè el Girona, si jugava a pujar de categoria o no pujar-hi... Home, el Girona jugava a pujar, el Girona havia de pujar. Minut 2 o 3 de la primera part, Mayolas, si no m'equivoco, era el porter del Canà. Vicent. Vicent Mayolas surt, despeja una pilota a l'àrea, l'àrbit pita targeta roja directa, acaba sortint... El porter del juvenil que està a la banqueta, Samper li demana a l'entrenador que es posarà ell i es posa Samper de porter. I l'anècdota que Samper debuta de porter, al principi ja canvien el porter, fiquen a Quini de porter en el primer equip del Canà i que van jugar contra el Girona, primer equip del Girona, primer equip del Canà, el que diria Michel, com a referència... Els dos minuts t'expulsen el porter titular... I contra l'equip contra el Girona, que havia de pujar sí o sí. Havia de pujar. Parlant en aquell moment... L'expulsió era merescuda. A veure, dins l'àrea minuda, tu has sigut jugador de futbol. Sí. Si surt el porter i t'espeja la pilota... Més val la pena. Jo ja puc caure que, nada, t'espejes la pilota i punto. Doncs va ser... No va mirar ni el Lidier. Va ser, no, va ser el moment oportú per dir, nada... Penal i al carrer. Home, però es queda tothom parat. Vull dir, què passa aquí? Vaja ben que cau, bueno, déu-n'hi-do. Jo el primer record que tinc, estava a la banda precisament mirant-ho, en aquella banda, perquè el Quini, per exemple, era company meu al juvenil i allò que anàvem a veure els companys que havien anat al primer equip, i és d'aquelles imatges que se queda gravades per sempre quan he dit això. Quan veig a Samper recordo sempre aquell moment, però vull dir també en el mateix moment destacar que l'Alcanar s'enfrontava al Girona, vull dir, que poca broma, no? En aquells temps, ojo, els equips que hi havia a preferent, eh? Avui juguen a segona B i a segona A, eh? Sí, sí, sí. A veure que el Palamós, l'Andorra, l'Espanyol B, vam jugar contra el Barça B, també, eh? O sigui, el Granollers, el Castelldefels, és que te'n nombraria, jo què sé, avui tots els teus equips, fixa't on estan, el Manoles... De menudets en el juvenil, quan anàvem al primer equip, sabies que anava a desplaçar-te lluny.
Dius, ostres, és que Can Vidalet, és que quan parles busques tot l'equip la muntanyesa, dius, ja n'estan en estos. D'anar a buscar-los, però per amunt. El Baronense, un històric, el Baronense. Bé, anem ja a l'acte central. Tot això ens serveix per conèixer encara més la dimensió d'aquest club, del Club Deportiu Alcanar. Anem a l'acte central del dissabte. Veiem ja imatges i parlaríem de l'epicentre de tots els actes, Miguel, que jo sé que sou dels que heu lluitat, heu treballat, com bé ha quedat clar durant el programa, un grup de gent cada vegada més... Primer més ampli, després s'anar reduint, però que heu treballat moltíssim per arribar dissabte a trobar-nos el nou escut. El nou escut del que serà el Club Futbol Alcanar. Miguel, epicentre de tot... Doncs bé, ja ho veus, això són un dels actes. Va ser la inauguració del nou escut, que a partir d'enguany lluirem a les camisetes el Club de Futbol Alcanar. Aquí faig una exposició de l'escultura al centenari, perquè no es va poder fer el desembre, i aquí ja comença la sortida al camp dels dos equips de l'Alcanar, el primer equipatge del centenari. Guapa, m'agrada l'equipació. I el Club Deportiu La Cava. Va ser un partit amistós que es va fer. Sí, sí, el meu amic Juanjo Prats va ser jugador, també, no? Va ser jugador de l'Alcanar, el vaig tindre convidat este dia, i, a més, vaig tindre la sort que gràcies a ell va poder vindre a la Cava, perquè era un moment molt delicat per vindre els equips. Els equips se desfan... I cap de setmana de Sant Joan, Andrés. Claro, vull dir, a veure... Jo també voldria destacar, si em permets, Miguel, aquí la banda municipal de música, que té 174 anys d'història, i la coral també ens van acompanyar, lògicament després expliquem les autoritats, la gent que ens van acompanyar. Van tocar i van cantar l'himne... L'himne del Canal, que encara l'hem de endreçar una mica més, no? Aquí veiem les diferents personalitats que hem anat parlant. Miguel, Agustí, el veiem aquí com a president. L'alcalde del Canal, Joan Roig. Veiem el nostre àrbit. Josep Subirats. Josep Subirats, sí senyor. Que va vindre a fer d'àrbit d'este partit del primer equip. També el tutor de joc, perquè van jugar també els dos patufets de centenaris, la Santa Bàrbara i el de l'Alcanar, en les vestimentes corresponents. Aquí els veiem també, donant les primeres pilotes. O sigui, d'aquí 100 anys, algun que encara queda per aquí. Vegues, el xiquet, si el coneixes. Sí, sí. El seu fill. I aquí, el que diria, un equip històric, com la Cava, també, que ens acompanya avui, i el Santa Bàrbara, encara que siguin els patufets d'equip centenari, que ens acompanya, per nosaltres també va ser una manera d'omplir la jornada en equips històrics, no? Un històricament, perquè hi havia sigut el nostre rival i amics al mateix temps, i per l'altra banda, el Santa Bàrbara, encara que siguin els patufets, també està representant l'altre equip del centenari. El centenari. Sé que hi haurà més coses al llarg d'esta temporada. Sí, perquè hi ha previst els clubs centenaris de la comarca que us pugueu fer una trobada. Bueno, al final em sembla que s'acabarà en una trobada entre els dos equips centenaris d'aquest any, Això ja és el dinar... Això és la festa ja principal al centre cívic. Va estar bé perquè cada taula representava una dècada. Estes Prats, precisament, de la Cava. Juanjo Prats, de la Cava. Nou director esportiu de la Cava. Molt bé, molt bé. Com has comentat, per temporada, continuava estant ben organitzat i sincronitzat, reconeixements per èpoques. Cada taula era una dècada diferent. Una que es coneixia entre ells i s'anava identificant, i segona, que també pensé que és la millor manera que és. Jo també voldria agrair d'aquí, Miguel i Michel, el suport, en tot cas, que ens va donar per part de la regidoria d'esports, per part de l'alcalde, per part també de la Federació Catalana de Futbol, per part de la Secretaria General de l'Esport. També voldria agrair molt a Josep Maldonado, amic personal, que vaig fer unes gestions en ell perquè si podien tindre algú del Barça, finalment vam aconseguir tindre a Torito Zubiria, el saque d'honor aquest any el feia la Pubilleta, a Greta Bord i Zubiria, Torito Zubiria, i que realment volien tindre també algun personatge important. Torito Zubiria, Rafael Zubiria, havia estat molt de temps molt de vegades al Canal amb els veterans i tal, però també volien tindre algú que realment marqués una línia, i me recordo que em va fer molta gràcia perquè em deia con este equipo no puede ser que llegue a cero punto. Això que parlava així una mica encara en argentí d'aquí, però ja en algo catalanitzat, i deia, pues esto es cero puntos. I llavors me diu, vam guanyar el partit 4-0 a la Cava, i diu, com que hay equipo, fíjate el chaval, que control que acaba de hacer. Pues sí, la veritat és que... Vull dir, també voldria ressaltar tota la gent. També, no? I en Romeu, també, del Consell Esportiu, i Cinta Espull, lògicament, no va poder estar finalment el secretari general de l'esport, però al llarg de tota la temporada, que ho has estat també recolzant, i que sense ells també s'ha sigut
impossible, juntament també amb tota l'afició, jo també crec, i tal, recordant l'afició. Probablement haurem fet algun error, perquè quan es fan tantes coses, segur que m'han deixat algú, segur. També demanen disculpes si hi ha sigut així. Això passa sempre, perquè és impossible, no? No, però vull dir, cal dir-ho, no? Jo sí que voldria fer un homenatge, Miguel, si em permets, a dos o tres persones, però al camp de futbol anem moltes vegades, arribem allí, ho trobem tot perfecte, fantàstic, a vegades nosaltres no, a sort el Canasí. Jo voldria fer un record, i Miguel segur que coneix més que jo, el tio Emilio, iaio de Carlos, que era l'home que llevava una per una les fulletes del camp, del primer camp, del camp antic, per l'últim camp. Sí, sí, sí. I també a la gent que està cuidant en aquests moments el camp del Canà. Tant Santi Blanco, tot i que sigui treballador de l'Ajuntament, més enllà d'inclús de la mateixa feina, també Guillermo, que moltes vegades anava quan era camp de gespa natural a donar-li suport, i també inclús la gent que està en aquests moments, Agustí, que és la persona que està allà. Gent... I segur que m'han dit això molts, perquè al llarg d'aquests 100 anys la gent segur que ha treballat moltíssim i tenim moltes anècdotes, però el programa dona el que dona, i penso que m'ho ha explicat tot, però sí que volia fer-los en aquestes quatre persones, però... Tot és important, també és important tota aquesta gent, clar. Moltíssim, moltíssim. Bé, un centenari, i ho he dit durant el programa, un centenari ha de servir per a unir. El Canà creieu que s'ha pogut aconseguir unir? I quan parlo d'unir, parlaria d'una població que ja des de fa anys sembla que està dividida en qüestió deportiva. Jo ja recordo de molt jovenet que existia el Casenc, equip de tercera regional. Després, amb els anys, a més de l'Alcanar, estava el Canareu, que, com heu comentat, jo abans... Continuen cap veterans, continuen cap veterans, eh? Sí, sí, de veterans també continuen. Quan parlava de José Ramón Segarra, jo recordo en ell que patia per tota la problemàtica que ja existia llavors, no?, l'Alcanar, i ja dic, amb el Canareu, que ell va ser dels que va estar, dels impulsors, no?, en aquella època. Creieu que ha pogut unir, o realment encara estem molt lluny de que pugui haver la unió necessària? Estic segur que d'unió n'ha hagut, perquè ja ho hem vist amb les imatges, no?, de tota la gent que s'ha implicat per a poder fer les entrevistes, les gravacions, però, Miguel, creus que hem avançat o realment continuen les distàncies? A veure, sincerament, si el Canà ha tingut molts d'equips, l'equip del Casencs, als anys, no sé si era el 70, potser... Sí, sí. 80. Els anys 80. 80, no ho sé, claro, fa molts anys. Va ser impulsor, inclús va tindre un infantil que va ser campió. No et cregues tu que... Va estar uns anys, però després ja va desaparèixer i tal, no? L'equip Canareu ha sigut un club de veterans. Hi havia un club de l'agrupació de veterans i després el club de Canareu, també de veterans, i també va existir un club Canareu que en un cert moment se va reiniciar l'última categoria i va durar, no sé, els anys que devia durar, 3 o 4 anys. 3 o 4 anys, i inclús vam fer el Canabé, els enfrontaments gravats, i que era el net d'alguna peça. Hi ha hagut anècdotes de molts equips que s'han format, i aquí el Canà no ens costa poc muntar entitats. Som duals, en moltes coses. No, i tant. Vull dir, nosaltres som emprenedors, la gent del Canà és treballadora, és emprenedora. Anem a fer això, pim-pam-pum, bocadillo d'atún, ja està fet. El que passa és que quan se crea alguna cosa perquè tinc diferències amb un altre, creo una altra cosa. El tema és que és este, no? El tarannà, igual que pot ser este. Tu i jo no estem d'acord, tu que estàs aquí, doncs jo ara em muntaré una altra allà. Bé, total, hem unit una mica o creus que no? Han hagut uns anys difícils, ja parlem del moment d'ara, van haver uns anys molt difícils i aquí va vindre la debacle, no? Aquí va vindre la debacle, en tots els sentits. Quan una cosa va malament, un no es porta bé, se trenquen els vincos, se trenca tot. Llavors, se va trencar tot. El futbol base va per un costat, el femení en aquests moments va per un altre. Nosaltres, i jo segueixo dient el mateix, ja fa 3 o 4 anys que estem pel mig de... o 2 o 3, no en fa tants. Pel mig de les directives i coses d'aquestes, no? Vull dir, creiem que el Canà ha d'haver un club sol i que han d'estar, tots aquests equips han d'estar units en un sol club. El Canà, una població com el Canà, el que hem de fer és que el Club Deportiu del Canà sigui fort i l'hem d'ajuntar amb el futbol base de tornar a ser, i intentarem també que el futbol femení torni a formar part del Club Deportiu del Canà. Ho intentarem.
Vull dir, aquesta és la nostra tema durant dos o tres anys, que volem intentar-ho. Ja veurem, el futbol base ens ha passat una mica ja el temps per poder-ho fer, però nosaltres necessitem tindre futbol base. Nosaltres, ja que no hem pogut vincular-nos en l'EFA del futbol base d'Alcanar, doncs, bueno, intentarem fer futbol base nosaltres. En aquest moment tenim uns patufets i segurament doncs, intentarem fer un juvenil, que ens interessa molt, i per l'altra part doncs, també intentar a veure si el club femení el podem integrar a treballada amb el Club Deportiu Alcanar. Jo sé que han hi ha hagut ara unes notícies i tal, sí. Sé que han hi ha hagut històries, que sempre surten històries, no? De gent que a la millor doncs, pensa diferent en un altre i llavors hi ha circumstàncies que creen polèmica. No? A veure, la directiva del Club del Canà segueix pensant el mateix. Vull dir, nosaltres estem pendents de tindre una reunió. Josep Bor, per exemple, és l'encarregat d'aquest tema dins la directiva i nosaltres, a veure, passa el que passa, seguim pensant el mateix de que l'equip femení hauria d'estar vinculat amb l'Alcanar, perquè no, si elles volen, no hi ha cap problema, nosaltres estem oberts al que sigui, però no d'ara, de l'any passat i de l'altre anterior, i seguim pensant el mateix. Problemàtica que ja va sorgir l'any passat, recordo fa unes setmanes Mireia Fibla que va parlar telefònicament aquí al programa per comentar el cinquè campionat consecutiu que ha assolit l'equip femení d'Alcanar. I també recordava, no?, la problemàtica que va haver al seu moment. I em sembla que aquí tenim una imatge de la problemàtica que ha parlat Miguel Agustí per poder... Aquí ho veiem. La imatge... Bé, el que és un mural. La fotografia de la part de dalt és un mural al camp del Club Deportiu Alcanar on es veu tres noies, no? Tres noies que, bé, abraçades, que, bé, doncs, amb l'escut, mirant l'escut del Club Deportiu Alcanar. Amb el temps, i ja darrerament, no se sap encara quan ha estat, el mateix mural ha passat a ser, en lloc de tres noies, tres nois. Això ha encetat una nova problemàtica. Avui aquí hem estat parlant en el centenari, però davant de la problemàtica i de l'actualitat, Josep Bor, crec que havíem de fer una menció. D'entrada, jo sé que dins del conflicte, al seu dia també sembla ser que des del femení es va borrar l'escut del Club Deportiu Alcanar. Jo exactament no sé com va començar tot ni com ha evolucionat, però sí que crec que és un... És una qüestió que es mereix una reflexió i que crec que sobrava totalment. Doncs mira, la del mural, no? La del mural. Mira, jo deixa'm fer-te així una miqueta explicar-ho, perquè les coses s'han d'explicar, i les xarxes socials a vegades hi ha molta facilitat per a dir coses que a vegades no toquen i gent que no toca res. Però ràpidament intentaré ficar una mica, intentar ficar fil a l'agulla. Hi ha unes paraules de les xarxes socials precisament de un dels jugadors que torna a aquesta temporada del Canà, que és David Blanco, en el qual diu, primera qüestió, que és vergonyós això. Jo personalment també penso que no és la forma més correcta de fer les coses. A mi personalment no m'agrada, jo no hi estic gens d'acord, per dues qüestions. La primera és que personalment, des del primer títol i professionalment, jo sempre he estat a favor del futbol femení. Me sembla que n'he donat mostres per activa i per passiva, torno a repetir, personal i professionalment, sempre he estat defensant el futbol femení, sigui el Canà o sigui altres clubs. La persona que estava narrant la primera victòria del Club Deportiu Alcanà femení fa 5 temporades, al camp del Santa Bàrbara, era qui parla, en Àlex Cervera com a càmera, perquè Quique Queralt no podia estar-hi. I per tant, vull dir, a mi quan parlen tan fàcilment i es critica tan fàcilment a la Junta, sembla que primer les coses s'han de mirar una mica més qui hi ha, qui no hi ha i les coses que fem. Per això volia fer-te aquesta qüestió. Ningú, i repto d'aquí algú, pugui dir-me a mi, ni així, el futbol femení, quan els Terres de l'Ebre, per qüestions professionals i al Canà, en tot lloc, sempre he sigut un defensor del tema del futbol femení. Tema número 1. Tema número 2, ja he dit que per mi no és exactament això correcte, jo també vull reunir-me amb la resta de companys, veure què ha passat, qui ha sigut, qui no ha sigut, com s'ha fet o com s'ha arribat en aquesta circumstància. Tercera qüestió, jo era la persona responsable de sentar-me
en l'AEFA i també en el Club Deportiu Alcanar. S'ha intentat en l'AEFA fins avui, que era l'últim dia per intentar un conveni d'afiliació. Joaquim Buch era l'encarregat de fer els contactes. Ha sigut impossible sentar-nos. Tenia l'encàrrec de l'assemblea de socis. No ha sigut possible, per tant, a partir d'aquí, en l'AEFA ja l'amistat i l'obertura continua oberta, però el tema d'afiliació per aquesta temporada no podrà ser, per tant, nosaltres haurem de buscar-nos la vida a la directiva que continuï per a tirar endavant aquest projecte. Pel que fa al femení, jo tenia previst en els propers dies assentar-vos en el femení, i si elles volen, jo també m'hi assentaré igual, conjuntament amb Joaquim Buch, la persona que m'acompanya. Però clar, quan se parla d'aquesta situació, i torno a repetir, recordem primer que res que subscrivixo les paraules de David Blanco, que és vergonyós el que hagi passat, però també hi ha socis del Canà i gent vinculada al Canà que no estan d'acord en tatxar aquell escut com se va tatxar en el seu moment. I clar... I això va ser des del femení, segur? Des del femení va tatxar l'escut en un moment determinat com van passar a ser el futbol femení. Jo aquí torno a repetir. Però ho sabeu segur que va ser des del... Sí, perquè inclús hi ha imatges d'aquell moment que es va tatxar, vull dir... Un cartell, sí. Entrevistes, cartells, etcètera. Claro, potser aquí s'hauria de començar a demanar perdó més d'uns. Els que s'hagin produït aquest fet, que per mi, torno a repetir, és lamentable, el canviar aquestes pintures, també el fet de tatxar un escut, que ha sigut el teu escut durant 4 anys, i ara guanyar 4 campionats en aquell escut. L'escut representa molt més que els que la gent que hi ha en un moment determinat. L'escut representa la història d'un club. Per motius que pugues arribar a tindre, també estic d'acord amb això. Per tant, jo penso que, torno a repetir, el mateix respecte que es demana per una cosa s'ha de demanar per l'altra. Dit això, jo espero i desitjo arribar al fons de la qüestió d'aquest escut i no m'agrada el que ha passat, busquem solucions i potser hem de tornar a l'estat anterior i potser també probablement haurà de demanar disculpes a algú per haver tatxat l'escut del Club Deportiu Alcanar i intentar tornar a ficar pau. Jo soc un home sempre dels que intento, des del món de la política que he estat, com a regidor d'esports, com a tu abans, i ara de la concòrdia i del diàleg. Penso que en concòrdia i diàleg se pot arribar a puestos. Gent que no saben ni on està la fanecada, és difícil que opinin sobre un tema. I això també feia ressò David Blanco. Gent que no sap ni on està la fanecada. I la gent que la sap plaquejar, sempre hi haurà per una banda, per l'altra o per l'altra, gent que voldrà ficar cisanya més de la que toca. Jo torno a demanar des d'aquí, aprofitant minut 91 el vostre plató, que es torni al diàleg, a la concòrdia, i tant de vostra temporada, esta temporada mateix, ens podem assentar i poder tornar a jugar a l'equip femení, al qual jo li tinc un carinyo especial i repto aquí a qualsevol dels membres del femení a qui digui el contrari, que sé que serà que no perquè és impossible, com al futbol femení en general, que ens assentem novament a la taula, que portem les coses pel camí que toca i després també busquem qui han sigut els responsables d'una situació i de l'altra, tant de tatxar l'escut com de canviar este dibuix que havien acabat fent els escolars de l'escola Joan Batista Serra. Josep, crec que ho has deixat molt clar. Diàleg i intentar, d'entrada no sembla fàcil, però s'ha de buscar aconseguir aquesta harmonia que tu demanes. Sí, i si no es aconsegueix aquesta harmonia, probablement haurem de pensar en altres circumstàncies, però jo vull saber exactament totes les coses que hi ha al damunt de la taula. Jo i, lògicament, el resto vols dels companys que estem, perquè penso que ja n'hi ha prou de jugar en aquestes circumstàncies per part de tots. Vull dir, aquí tots hem de fer autocrítica, cadascú en la part que ens correspongui, i hem d'arribar a un acord, si no estarem matant-nos fins al dia del judici final. Això no és bo per al futbol, ni per l'entitat centenària, ni per al club futbol, com se dirà a partir d'ara, ni per al femení, ni tampoc per a EFA. Penseu que tots hem d'anar baix un aixopluc, cada un en la seva capacitat de poder dins del club, en les seues responsabilitats, però responsabilitats i negociació també comporta una cosa, Mitchell. Quan tu negocies algú, s'ha de cedir. No es pot sempre blanc, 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 o negre, negre, negre. Llavors no hi ha capacitat de negociació. S'ha de negociar, uns han de cedir, l'altres també, i arriba al fort. Si no ho aconsegueixo, doncs, bueno, tinc dues maneres. Agarrar la porta i anar-me'n, però almenys ben abrenat en la convicció i la tranquil·litat d'haver complit el que l'assemblea m'ha demanat i el que penso personalment que s'havia de fer aquí d'intentar unir. És una declaració d'intencions i un principi. Respecte sempre a tothom. Però, per acabar, el que sí que no m'agrada és la gent aquella
que aprofiten les xarxes socials per a insultar, independentment del que hi hagi, no? Vull dir, i encara que no tinguin ni idea del futbol. Els jugadors del Canà, la directiva, com està parlant aquí, en general, després de la temporada passada, és que ens llevin el Premi Fair Play, sembla que són coses que ara no toquen. Però tant d'aquí també diria aquesta gent que parlen sense saber, que tiren... Aquí hi ha gent que ens preocupem, que entrem al barco quan el barco està afonat i que l'intentem traure, per tant, sumem i no restem. Això són més coses personals de certes persones que de res. Vull dir, la... Hi ha política detrás de tot això, també? Vaja, nosaltres, dins la directiva, ni parlem de política ni ens interessa. Nosaltres estem pel futbol, que prou feina tenim, i encara no hem parat durant tota la temporada, i ara seguirem de cara a la pròxima, que prou feina tenim. Vull dir, aquestes tonteries, jo penso que no, ni entrem ni ens fa falta tampoc entrar-hi. D'acord, fem un parèntesi ja en la recta final de l'especial centenari del Club Deportiu Alcanà. Fem un parèntesi perquè hi ha un altre club que també ha celebrat un centenari, el Santa Bàrbara. El Santa Bàrbara, al seu dia, ja va tenir el seu programa. Volem fer també una menció del Ginestà, el Club Esportiu Ginestà, un equip, bé, modest, diríem, a la quarta catalana actualment, però un equip que cal recordar que va arribar a competir a la preferent després d'haver estat campió de la primera regional, anys gloriosos del Ginestà, que van suposar un gran esforç i que després van tenir unes conseqüències, però un club, sense dubte, també a considerar pel seu centenari i per la seva trajectòria en aquesta etapa a la preferent. Aitor Casado, molt bona nit. Molt bona nit, Michel. Aitor, comentava que hem de fer, hem de fer una esmena al centenari del Ginestà, que precisament aquest cap de setmana està vivint o ha viscut els actes commemoratius més importants, Aitor. Sí, és així, Michel. Tant ahir a la tarda com avui al matí, a un petit local d'aquí a Ginestà, fent una petita exposició de fotografies antigues. De l'any 44 és la primera que hem aconseguit trobar. Tant trofeus del llarg de la seva història, equipacions antigues i tot el que pertany. També vam fer un petit homenatge a les expresidents del club que segueixen vius, que són uns quants, i vam presentar les noves equipacions de cara a l'any que ve, ja que és el nostre centenari. Bé, tot plegat, com comentàvem abans, no?, amb el centenari de l'Alcanà, és un esdeveniment que s'ha de viure i que hi ha una feina darrere per organitzar-lo, Aitor. Sí, hi ha bastanta feina, tant jo com tots els membres de la Junta hem estat treballant durant les últimes setmanes. Sobretot el més costós en el que ens heu estat a nosaltres seria la recopilació de fotografies antigues, perquè tot el que són trofeus i equipacions pots tenir per algun local del poble i pots estar guardant, però fotografia és el que has d'anar porta a porta de la gent del poble, dir, escolta, tindràs alguna fotografia que ens puguis deixar, i després d'imprimir-les, escanejar-les, això seria el més costós, podríem dir. I, clar, fotografies, la recerca, trobar testimonis, per a poder fer l'exposició, no?, fotogràfica. Sí, també retalls de premsa, alguns trets d'internet, alguns en paper real que la gent conserva a casa perquè apareixia el nom del seu pare o alguna fotografia, tot això és bastant costós, la veritat. He comentat abans, no?, que el Ginestà, i no queda molt lluny en la història, va ser club capdavanter, estant fins i tot a la territorial preferent i sent entrenat per Paco Llangostera. Un club que ha tingut la seva transcendència, Aitor. Sí, sobretot podríem dir que l'època del Ginestà va ser dels anys 90. És més, ahir vam fer un petit... Hi ha una fotografia de l'any que es va pujar de primera regional a preferent, que pertany a la temporada, si no m'equivoco, 93-94, on el Ginestà va passar de segona territorial a primera i posteriorment a preferent en gairebé 2 anys. O sigui, són coses que per una població de 600, bueno, de 800 habitants s'ha de tindre molt en compte. També s'ha de dir que en aquells temps havia un primer regional, un tercer regional format per tota gent del poble, un equip juvenil i un equip alevi. Vull dir que tampoc és que es quedessin bastant atràs, la veritat. No, cal destacar-ho, molt mèrit. El que va aconseguir el Ginestà en aquelles temporades jugant a la territorial preferent, i a més coincidint amb la millora de les instal·lacions que es van dur a terme en aquella època. Això és un punt gran a favor que comenta la gent, el ser un camp natural que en aquell temps tot el que trobes a la terra
pues, molts jugadors podrien venir a jugar a Ginestà, a part de perquè era un club que econòmicament estava molt bé, el camp també tirava molt cap al favor. D'acord. Aitor Casado, gràcies per atendre la nostra trucada. Creiem que era obligat també parlar-ne del centenari del Club Esportiu Ginestà, i avui en un programa especial pel centenari també de l'Alcanar, doncs hem aprofitat l'ocasió per poder subratllar aquesta trajectòria del Club de la Ribera. Aitor, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu, Michel. Fins la propera. Bé, ja per acabar, per a tancar, hem parlat del primer equip actual, del mèrit que ha tingut poder competir fins al final. La situació serien dues qüestions, Miquel. Primera, com es va arribar fins aquí? I fins i tot a tocar de la desaparició. Com pot ser que un club com l'Alcanar arribi a aquest extrem? I després, de cara a la temporada vinent, se va sentir parlar de recuperar jugadors canareus que estan per fora, de poder fer un projecte quart amb intencions de pujar, però sembla ser que això no es podrà produir, com a mínim, de la manera que estava perfilat fa unes setmanes. Aquestes dues qüestions per acabar, Miquel. Bueno, l'arribar a aquest extrem són males gestions, Michel. Quan se fan males gestions i duren dos o tres anys aquestes males gestions, doncs arriba a un punt que ha de petar per un cantó o altre. No? Llavors, nosaltres el que intentem és passar pàgina d'aquest tema, oblidem tot el passat, anem a treballar de cara al futur, anem a agarrar tota la màxima gent vinculada amb el futbol canareu, jugadors, directius, gent que verdaderament els agrada el futbol, i això és el que intentem. Enguany farem el mateix. Jo els vaig prometre a l'equip de l'any passat, que van aguantar molt bé tota la temporada, que nosaltres no enviaríem a cap jugador. Nosaltres els respectem a tots, i enguany, tots els que vulguin seguir amb el Club Deportiu Alcanar, tots els d'aquell equip seguiran. El que sí que han fet també és anar a buscar els que hi ha per fora de canareus, de gent d'Alcanar, que vulguin vindre. I vulguin vindre en les mateixes condicions dels que hi ha. El canar, els jugadors no cobra ningú perquè no poden cobrar. No n'hi ha. Si no n'hi ha, no n'hi ha. Llavors, a la directiva treballarem per sufragar gastos, tots els gastos que hi haguen. Els jugadors no cobraran, però tampoc no els costaran duro a ningú, com se sol dir, no? Llavors, enguany hem de seguir en la mateixa filosofia, hem de seguir el mateix. Hem de seguir treballant de la mateixa forma, si cal, molt més, per a veure si anem recuperant la part econòmica i podem donar alguna satisfacció a l'equip, també, no? I en això estem treballant, vull dir, a veure, l'equip que hi havia segurament seguiran tots, ara esta setmana hem de fer una reunió, esta setmana entrant, i buscarem també, ja hem contactat entrenadors del Canar, si pot ser un entrenador del Canar, endavant, i si no pot ser, buscarem una altra persona, que en tenim dos que s'han oferit, i treballarem en aquesta dinàmica, vull dir, gent del Canar per al Canar. Si podem aconseguir un equip tot del Canar, millor que no, doncs intentarem buscar gent com l'any passat. L'any passat també teníem gent d'Ullacona, de Tortosa, teníem gent que van vindre jugant al Canar sense cobrar. Vull dir, doncs enguany té que ser el mateix. I intentarem a veure si, ara que estem baix de tot, a veure si podem ja aconseguir d'una vegada per totes que el Canar estigui al lloc on se mereix. Sí, aquelles grans inversions de què feia el Club de Bolívar. Allò mos hem d'oblidar, tot allò. Miguel Agustí, un plaer parlar-ne del Club Deportiu Alcanar, de la seva important història. I avui, amb aquest programa especial, crec que ho hem aconseguit. Doncs molt bé, moltes gràcies, Michel. Fins la propera. Gràcies a vosaltres. Josep Bor, també, moltíssimes gràcies per tota l'aportació i la col·laboració per dur a terme el programa. Gràcies a tu, Michel, per invitar-nos i, bueno, puguem tornar aquí explicant noves glòries del Alcanar, no? Que t'assegur que, després de 100 anys, al 101, potser millor n'hi ve alguna. Molt bé. Gràcies, Josep. I em quedo amb tots els missatges que has enviat des d'aquí, que crec que no han de passar desapercebuts. Fins la propera. Moltes gràcies, Michel. Anem a fer una pausa. Continuarem amb més informació en el darrer programa de la temporada de Minut 91 a Canal Terres de l'Ebre.
trusting, you keep on hoping, keep on facing your fears, just to keep on growing, just try, you just try. Vine a conèixer-lo a Autoesteller, Amposta, Tortosa i Vinaròs. Seguim. Darrer programa de la temporada de Minut 91. Comencem la segona part. Ja avanço que hi haurà una tercera de comiat amb els companys, que són protagonistes també de l'equip d'aquest programa. Mereixen un reconeixement. Ells són sofridors des de la realització i avui mereixen un reconeixement podent també participar en el comiat de la temporada de Minut 91. Segona part, dues qüestions a tractar. Una d'elles, un partit benèfic, un partit de jugadors veterans, molts d'ells històrics al nostre territori. Un partit benèfic que tindrà lloc el dissabte vinent a Roquetes, dins de la Festa Major. En parlarem d'aquest partit solidari i també en aquesta segona part comentarem actualitat informativa amb un personatge, com sempre, enigmàtic, com ho és Joaquín Selma, molt conegut pels aficionats, lectors i lectores de Més Ebre i, en general, per directius i jugadors de clubs de les Terres de l'Ebre. Aquestes són les dues qüestions a tractar en la segona part del programa. Ja saludem a Nando Crespo. Nando Crespo, bona nit. Bona nit, Txell. Bona nit, Nando Crespo, que avui ens acostarà la informació d'aquest partit benèfic que comentava anteriorment. Nando, com va sorgir la idea de fer un partit de veterans i que a més fos solidari? La idea fa un parell de temporades que circula i, unes per falta de temps, altres perquè les dates tampoc no ajuden massa, no es va poder fer i aquest any sí que hem tingut més temps i des de l'Associació de Veterans del Roquetes vam decidir fer-ho, de quina manera era millor fer-ho i en una miqueta més de temps poder contactar una sèrie de jugadors que uns són d'aquí del poble, altres que... i té la seva... té la seva història, poder fer coincidir tothom, i en més temps estan així que ho han pogut aconseguir. Sí, és un partit benèfic, o sigui, els beneficis de la jornada aniran destinats a la Lliga contra el Càncer, delegació de Roquetes, i el partit serà entre exjugadors del Club Deportiu Roquetenc i exjugadors que han estat en clubs de la comarca, en la seva època en actiu. Cal destacar, sobretot a nivell del Roquetenc, la presència de jugadors que han estat molt importants en la història del club. Sí, al final la idea era aquesta, intentar reunir unes... Bé, sembla que tenim alguna dificultat amb la trucada amb Nando Crespo, que juntament amb l'agrupació de veterans de Roquetes ha organitzat aquesta confrontació benèfica. Intentarem localitzar de nou a Nando Crespo per parlar-ne d'aquesta confrontació, que, insistim, serà el dissabte, dia 6 de juliol, a les 6:30 de la tarda, a les instal·lacions esportives de Roquetes, un acte que s'inclou dins la Festa Major de la localitat. Dins dels exjugadors del Club Deportiu Roquetenc, ja confirmats, entre altres, podem avançar que hi seran David Cid, Josep Vilanova, el seu germà David, Jordi Adell, Segura, Curto, Moisés, David García, Toni Martí, Borrull, Pancràs, Josep Soler, Marc Alegre, Joel Forner, Recio, Sergi Rodríguez, Lluís, el propi Nando Crespo, Àlex Gallego, Martí Poll, jugadors, com hem dit,
molts d'ells que han format part d'una història molt, molt important del Club Deportiu Roquetenc, d'una part de la història molt important del Club Deportiu Roquetenc, amb aquell ascens primer a la primera regional, després a la territorial preferent, categoria en la que el club es va estabilitzar durant 8 temporades. Nando Crespo, bona nit de nou. Bona nit, s'ha tallat. No sé per on anava, però bueno. Bé, simplement que no era fàcil poder concentrar tots els jugadors i més en l'època que ens movem, però també que la idea inicial era, com he dit, de poder concentrar per part del Roquetenc jugadors importants en la seva història. Sí, la idea era, bueno, tenia diverses vertents, intentar coincidir diferents jugadors de diferents etapes, però dins de les diferents etapes de l'última recent, i en jugadors del territori, representatius o molt representatius. I a part, pues que la causa final, benèfica, pues també tingués transcendència. No? Al final, l'acte fos, tingués cos, entre els aspectes. I bueno, ha costat, però bueno, al final podrem reunir pues, molta gent de la que preteníem, i crec que serà un dia pues, bueno, dels que, no sé, però passa poques vegades, poder reunir tanta gent del territori que ha sigut tan representativa aquí en els últims anys, pues, bueno, serà bonic, la veritat. Sí, serà bonic. A més, una jornada, a més de benèfica, solidària, de retrobament de molta gent del futbol. No? Hem parlat dels jugadors previstos per part del combinat del Roquetenc. Per la selecció, podem dir que entre altres hi seran Diego Becerra, el porter Diego Becerra, Chema, també porter, Manolo Puig, Johan, Ramon Sancho, Dani Gavito, que recordo que va coincidir amb Lluís al Palamós i després Lluís, quan estava a l'Amposta, el va fer vindre fins a Amposta, on també va jugar, Jota Vizcarro, Germán, Eduard Bacar, son germà Carlos, Jordi Fabregat, Monti, Manel Cazorla, José Luis Margalef, entre altres jugadors d'aquest combinat. L'àrbitre del partit serà Felipe Crespo Aurré, ja sabem, 13 temporades que va ser àrbitre a la primera divisió del futbol espanyol, assistit pel seu fill, germà de Nando, Felip, i pel nebot de Nando, Didac, així com Álvaro García Chavarria. Nando Crespo, a més del partit de benèfic i del que significa per la solidaritat, també parlem de recuperar sentiment roquetenc, de recuperar sentiment de futbol a Roquetes? Bueno, si servís per a això, pues millor, no? Ja que bueno, el club no està tampoc al moment que li toca, no? Per les circumstàncies o pel que sigui, i potser aquells moments o els anys d'aquests jugadors que parlem i que coincidiran altra vegada, pues, bueno, potser van ser, no? O per damunt de les nostres possibilitats, que ara està fent, se diu molt, no? Va coincidir a l'espai, al temps, pues, una sèrie de jugadors que, bueno, va fer que el club s'escapava. Bueno, sí, la veritat que torne a vindre o que se torne el nom del club i torne a ser protagonista, encara que sigui per un dia, pues, home, també és bonic. La veritat que per als que som d'aquí, pues, també mos plenarà d'orgull. Al final, per al poble és important i per al club també. Intentar tindre una mica... intentar situar-se altra vegada a poc a poc a millors, no? Per dir-ho d'alguna manera. A més, crec que significarà un bon reconeixement per als jugadors que, com ja ha quedat clar, van formar part d'una etapa daurada del Club Deportiu Roquetenc. A més, coincidit que a hores d'ara fa 20 anys que el Roquetenc va aconseguir 20 anys de que va aconseguir l'ascens històric a la regional preferent, on no havia competit mai, després d'haver estat tres temporades a la primera regional. Aquell gol de Jordi Adell al camp de l'Amposta significava la remuntada, el 2-3, i a manca d'una jornada el Roquetenc que pujava a la regional preferent. Des de llavors, pues, tota una sèrie de jugadors, molts d'ells van fer el salt a categories superiors, jugant a tercera divisió, fins i tot a segona B, i tots plegats, d'alguna manera, podran estar en este
en este partit benèfic, si no tots, una bona o àmplia representació. Dos darreres qüestions amb Nando Crespo. Ja ha quedat clar que el partit, Nando Crespo ha ajudat en l'organització, però juntament amb l'agrupació de veterans del Roqueteng o de Roquetes. Nando, dues qüestions. Una, ja es va informar el seu dia que t'implicaves amb el Roqueteng, sobretot a nivell de futbol base. Es va comentar que podia ser com a un dels coordinadors. No sé exactament si és aquesta la teva funció, però està clar que Nando Crespo està treballant amb un grup de persones, està treballant per al Club Deportiu Roqueteng. Sí, ja fa uns quants mesos que va donar la possibilitat. Una mica també sobrevinguda, perquè hi ha el que parlem, no? Un grup de pares que coincideixen en els fills de futbol base, però ja no és per un tema de pares o fills, no? Estan coincidint que, pues, que hem jugat o que hem estat al club en diferents etapes, que coincideixen amb gent jugant allí. I bueno, la intenció en una corrent general pel que pareix del territori de voler millorar el tema de o tema formatiu, que penso que fa molta falta. I bueno, sí, al final no és un tema de coordinació, la meva funció més aviat serà metodològica o de programació i planificació del tipus d'entrenaments que es farà i de treballs que es faran a cada etapa, a cada edat i a cada moment de la temporada, depenent de les categories, és una visió llarg classista total, perquè així ho hem d'entendre, i formativa. Ho repeteixo, perquè a nivell de futbol base, aquesta paraula, penso que el KDA s'està oblidant més, no? I hi ha molta falta de que a nivell formatiu hi hagués, bueno, des del meu punt de vista, un millor nivell a nivell de qualitat i a nivell de que no primer tant el resultat i volgués guanyar i si ensenyar al xiquet, no? I una mica és la funció. I crec que a nivell de Terres de l'Ebre també molts clubs estan iniciant projectes en aquest espai, perquè no vol dir que s'estigui fent ara estigui malament. Jo crec que és millorable, molt millorable. I bueno, en aquesta funció entrarem dins del temps que li poguéssim dedicar i a veure si algun dia dona algun fruit, no? Sobretot a nivell formatiu, si els xiquets poden almenys millorar una mica la seva etapa formativa, pues ja estarem contents. És una època, podríem dir, complicada per a nivell de futbol base, per a poder-te impulsar o reconstruir-te. Ho dic perquè hi ha altres clubs, el Tortosa, l'Ebre Escola fins i tot, Amposta, Rapitenca, tot està una mica dispersat, no? En quant a poder tenir recerca de jugadors, de joves jugadors. Hi ha molts inconvenients, Nando, per poder aconseguir-ho? A nivell de poble, com és el cas nostre, sí, pues perquè per les circumstàncies que siguen, pues cada vegada has tingut menys crios, hi ha més oferta, hi ha més categoria. A nivell de categoria això ara pues sembla que ven molt, i bueno, pues a nivell dels pobles, clar, hi ha molts altres clubs en molts més xiquets, en moltes més categories, i és difícil a nivell tornar a crear un futbol base de casa, de club, de sentiment de poble. Tot això en molt pocs anys s'ha perdut. Realment no crec que sigui... Abans era un factor que primava, no? Però la identificació en el poble, en el club del poble, i això ara no prima. I, bueno, jo crec que també... Jo penso que a nivell, no sé si federatiu o de... No sé a quin nivell ficar-ho, hauríem de pensar-ho, no? No sé si prima el volumen, és més important que cada un tingués el seu club, els seus crios del poble, i tot això tornés a... Ja no només a nivell formatiu millorar, sinó també a nivell
d'identificar-se, no? De viure en la gent del teu poble, a no sé, fins a certa edat o no sé en quin moment o com se podria regular. Però la veritat és que a nivell dels pobles petits cada vegada és més difícil tindre equips i competir en igualtat de condicions. Sí, entenc de les teues paraules que coincideixen amb altres queixes que jo particularment se m'han transmès, que a mi particularment se m'han transmès d'altres clubs de la comarca, de que hi ha a la vegada altres clubs que tenen nombrosos equips per categoria i que això lògicament dificulta pues, que poblacions amb menys recursos, diríem, puguen fer els seus equips. I entenc que és el que estàs comentant tu, no? Insinuant, de que potser la federació hauria de regular aquest número d'equips per categoria que certs clubs sí que disposen. Bueno, seria una possible proposta que crec que molts de clubs ja l'han fet, sobretot de pobles petits, que no poden fer equips quan altres clubs tenen diversos. Però bueno, també, i enllaçant al començament, també els clubs, com ara és el cas nostre, també han de fer una reflexió de per què m'ho ha passat això. Per què no ets capaç de ser atractiu per al xiquet del teu poble? O sigui, sí que s'hauria de mirar de no perjudicar o no deixar sense futbol a poblacions, però també tothom hauria de fer una reflexió de què està oferint a la seva població. Crec que el problema o la situació té diverses vertents que hauríem d'atacar. I, bueno, és complicat, no és fàcil. És complicat i et dic, té molts de punts a tocar, aquest tema. D'acord, quedaria per a un altre debat, per a un altre moment. I, per últim, Nando Crespo, que va entrenar al Tortosa, va entrenar a la Rapitenca. Recordo que va estar també a l'Amposta, amb Jordi Fabregat. Nando Crespo, que en les dues últimes temporades ha tingut propostes diverses, em consta, però no ha volgut o no ha entrenat més des de llavors. Es planteja Crespo tornar algun dia o ho veu molt complicat i preferix aquest nou projecte que inicia el Club Deportiu Roquetenc? Bueno, doncs no ho sé. A hores d'ara, en algun moment per motius de feina i nosaltres perquè no m'ha semblat adient ni el moment ni prou motivadora la proposta, pues, bueno, de moment no entra. Sí que vull entrenar, clar que sí, i tinc ganes d'entrenar, però sí que tinc ganes d'entrenar bueno, algun projecte que realment me motive o algun club o equip que me motive i que me... Bueno, no sé, que realment me faigui sortir d'esta situació de confort. Però, bueno, de moment no s'ha donat. Ja veurem. El tema de del futbol base, bueno, ho faré i m'implicaré junt en un grup de gent, que en són diversos, el qual no m'impediria poder entrenar, però, bueno, a hores d'ara no ha sortit l'opció que realment me pugui fer donar el pas. I no sé si ja... No, tal com ho veig, no lo veo fàcil. Però bueno, esperarem si surt algo bé. I si no, també. Volia aprofitar, Michel, abans d'acabar, per agrair també la resposta de tota la gent, els jugadors, entrenadors, com Juanjo, Rovira i Gombau, Josep Gombau, i tota la gent que se li ha demanat i la ràpida implicació i la predisposició ràpida que han mostrat per a que poguessin fer la trobada del proper dissabte. O sigui que públicament us ho volia agrair perquè ha sigut bonic i xulo i ràpid. No em diu que insistir molt. O sigui que, bueno, volia deixar constància. Sí, fem l'agraïment des d'aquí. Partit benèfic, dissabte vinent, dia 6 de juliol, a partir de les 6:30, a les instal·lacions esportives de Roquetes. Jugadors històrics del Club Deportiu Roquetenc contra jugadors històrics a la vegada que han estat en altres clubs del territori. M'havia deixat abans dir que els tècnics eren el Juanjo Rovira i Josep Gombau, els tècnics de cadascun dels equips. Allí estarem en aquesta jornada que, a més de solidària, jo crec que serà una festa del futbol ebrenc i sobretot de retrobament
amb jugadors que van tenir el seu protagonisme anys enrere en els equips en els que van estar, tant sigui el Roquetenc com altres de la comarca. Nando Crespo, molt bona nit i molt bones festes. Gràcies, Michel. Fins la propera. Hem parlat del partit benèfic, ho havíem anunciat i així ha estat després d'una primera part en la que àmpliament hem exposat la trajectòria dels actes commemoratius que ha viscut el Club Deportiu Alcanar. Ara anem ja a localitzar a Joaquín Selma, un personatge que abans he comentat que podia ser enigmàtic, jo crec que ja cada temporada ho és molt menys, perquè tot i que està a Madrid, ell és de la Sénia i està a Madrid on viu, ja crec que és un personatge del tot familiar per als mitjans de comunicació i sobretot per al futbol del nostre territori. Mentre localitzem a Joaquín Selma, explica que durant la primera part del programa s'ha comentat també l'actualitat informativa que ha hagut al Canal amb una problemàtica respecte a un mural que hi havia al camp d'esports de la Fanecada, un mural en el que apareixien tres noies mirant l'escut de l'Alcanar. Durant els darrers dies, darreres setmanes, aquest mural ha tingut una intervenció no gaire positiva, la veritat, una intervenció no gaire encertada. Algú que ha convertit les tres noies que miraven l'escut els ha convertit en tres nois. No? Problemàtica de la que hem parlat en la secció del centenari de l'Alcanar, en la primera part del nostre minut 91 d'avui, darrer de la temporada. Joaquín Selma, molt bona nit. Bona nit, Michel, des de Madrid. Des de Madrid, el senyenc de Madrid. Ja he dit abans que no és un personatge ja enigmàtic, perquè Joaquín Selma ja crec que ja té prou, ja és prou conegut als mitjans de comunicació per les seues opinions, els seus apartats quan fa de pitoniso i fa pronòstics abans de començar la temporada. Dóna molt que parlar els seus pronòstics, les seues opinions en general, la secció de Top Secret. Un personatge ja arrelat al nostre territori, tot i que viu a Madrid. Joaquín Selma, una nova temporada, quina valoració en fas? Bueno, pues ha sigut molt dura per tots els aconteciments últims, però bueno, molt bonica. El futbol ebrenc està més viu que mai i més enguany que veurem la Rapitenca, la Tortosa a segona catalana, una tercera catalana com sempre emocionant, una quarta catalana en nous equips i en molts candidats i una escola a una primera catalana que intentarà salvar-se. O sigui, jo crec que el futbol ebrenc l'únic que no tenim un equip a tercera divisió, però bueno, algun dia arribarà, no? Algun dia arribarà. Això més avant aniríem parlant d'aquest tema, no? Sí, correcte. A nivell de les teues opinions, sempre, o quasi sempre, o en moltes ocasions crítiques, molts problemes aquesta temporada, Joaquín Selma, perquè jo sé que ets una persona estimada per directius, per jugadors, sobretot. Jo diria que per aficionats, lectors, lectores que són fidels de Joaquín Selma cada setmana. Però també coneixo que casos de que s'han trencat relacions, que te tenen bloquejat el WhatsApp... tot això com ha anat aquesta temporada, Joaquín? Home, si no hi havia enemics, seria molt avorrit això, no? Jo crec que cada dia tinc més amics, és el millor del que faig al futbol, molt amics, no? Però seria molt avorrit, no? Realment, a part, no tens per què caure bé totes les persones, no? I no dic la persona que m'ha bloquejat recentment, un important directiu d'un equip molt important, realment. Bueno, suposo, ja li dic si vol prendre una cervesa. Ell no és capaç ni prendre una cervesa, però bueno, no dic el nom per respecte ni ho diré, vale? O hauries de vindre tu o hauria d'anar ell a Madrid, no? Entenc. Bueno, o a mig camí, És una persona que viatja molt, correcte. Val. O sigui que tens un nou bloqueig. Quants bloquejos al WhatsApp tens esta temporada? No, no arriben les mans, Tres, quatre. Que no arriben les mans, te refereixo que es poden comptar. Se poden comptar. Bé, per tant, no passes desapercebut, Joaquín, no, sobretot en la teva secció Top Secret. Bueno, jo crec que és la secció més bonica de fer, i és el que pots contar d'una altra forma, no?
És més, hi ha, suposo que molts de lectors, si, els que compren tots els dies el diari, sigui l'As, lo Marca, l'Esport, el Món Deportivo, i ja els agradaria tindre una secció de top secret que no existís. Crec que és cas únic a tota Espanya, no? I cada setmana sempre, vull dir, en coses que es poden contar d'una altra forma, no? Vull dir, és que jo crec que... Una secció que ha anat creixent, i per ells, aquesta temporada no tindria una secció de top secret, i bueno, aquesta setmana han tingut un rècord de pàgina i mitja de top secret, i bueno, cada setmana no tots els top secrets no poden entrar, se van sempre en arxiu, no? Uh-huh. Bé, és que el top secret és un cas únic, i jo diria que el Joaquín Salma és un cas únic. Entenc de que la seva perseverància, la seva insistència, fa que en ocasions pues pugui carregar d'alguna manera. No? Entenc que en ocasions els seus missatges no agraden. Entenc que pot haver gent en desacord, i això és entra dins del joc. No? Però jo me quedo amb la forma en què treballa Joaquín Salma. La metodologia, les formes, potser les ha de millorar en algun moment determinat o en algun cas en concret, no ho nego, i en molts casos ni els coneixo, però entenc que pot ser d'aquesta forma. En qualsevol cas, la seva forma de treballar, la seva planificació, com està constantment connectat per al que ha de fer, jo crec que no només és top secret únic a tot l'estat, sinó que crec que el treball de Salma és únic a tot l'estat també. I des d'aquí voldria fer-li el reconeixement per tot el que fa de forma desinteressada, totalment, per l'esport ebrenc i en aquest cas pel futbol. Un reconeixement que crec que Joaquín Salma mereix des de fa anys i que jo li faig des d'aquí. Joaquín Salma, alguna qüestió per afegir ja per a tancar la no, conversa? No, que a mi m'agradaria, sempre tu entrevistes la gent i a tu mai t'entrevisten. M'agradaria fer-te algunes petites preguntes, no?, sobre el futbol ebrenc i que tu m'ho donaves una visió diferent, no? Bé, sí que tens raó que, home, jo hi ha ocasions que puc opinar o opino, però normalment sóc el que fa les preguntes. Sí, no tinc cap problema en què me'n pugues fer alguna. En qualsevol cas, pregunta ràpida i resposta també serà molt ràpida. Pues venga, pues comencem, venga. Tu vols a Fernando García, el pròxim president de la Ràpida? Jo veig a Fernando García president de la Rapitenca. I crec que serà més aviat del que pot semblar. Si no està de president, ell tornarà algun dia a la Rapitenca i serà pues, amb el grup de treball que ell considere. Jo estic segur que sí. Tu veus, si el Tortosa arriba a tercera divisió, veus a Fabregat futur entrenador d'aquest equip? Sí, jo crec que Fabregat ha d'acabar entrenant el Tortosa. Crec que va ser un tècnic miracle el seu moment amb la promoció d'ascens a la segona B i està a punt d'aconseguir l'ascens a segona B. I el seu final a Tortosa crec que no va ser, per diversos motius, no va ser el merescut, va ser destituït a poques jornades de l'inici d'una campanya a la primera catalana. Jo crec que Jordi Fabregat, sí, tornarà a entrenar el Tortosa. Apostaria, faria una gran aposta de que sí, que acabarà a tercera divisió. Bé, el Tortosa té intencions de recuperar la tercera divisió. Les intencions són més aviat inclús del que crec que pot arribar a costar-li, però si coincidissin les dues coses estic segur que sí, que Fabregat entrenarà el Tortosa. Michel, si demà recibiràs una oferta d'un diari esportiu de Madrid, del Marca, per exemple, o l'As, com a director, deixaries les nostres terres? D'entrada, ho veig difícil. La veritat, ho veig difícil. No sé quina proposta hi ha per l'edat que tinc, l'arrelat que estic a casa meva i al territori, al meu territori, vaja. Ho veig molt complicat, però clar, depèn de la proposta i de si jo podria arribar a dur-la a terme, no? Però m'ho hauria de pensar moltíssim i hauria de ser molt interessant per a jo deixar casa meva. Com portes lo del Saragossa enguany a segona divisió un any més, inclús quan ha passat molt malament i tants anys a segona divisió, un equip que mereix estar a primera divisió per la seva afició?
Patixo molt. No ho amago. Patixo moltíssim. Els partits que puc veure, que són la majoria, quan tinc l'oportunitat de veure'ls, si juguen divendres la nit o en dilluns, en cap de setmana ja és més difícil, però els partits que tinc l'ocasió, sí, estic que... Bé, estic satisfet de poder pertanyer o de ser d'un equip molt modest que patix com ho està fent i que realment me fa sofrir. Sí, ho passo fatal, i més aquesta temporada que ha sigut horrible, terrible, terrible, terrible. I menys mal de Víctor, que va tornar i que ens ha tornat certa il·lusió a la vegada. Veus el president de l'Amposta a Gombau algun dia? Home, president, jo crec que hauria de ser... Hauria de trobar-se l'Amposta sense cap alternativa o sense continuïtat a la directiva. Si fos una qüestió d'aquesta mena i hi hagués un buit, potser, si Gombau ja està instal·lat aquí, doncs ho podria plantejar. Però sí que, més que això, jo, Gombau com a entrenador de l'Amposta, ja una vegada torna i s'instal·la, doncs, com el cas Fabregat, doncs, pogués entrar a l'Amposta, sí, clar, per què no? Imagina't a una isla, al Caribe, un any sense futbol, sense ràdios, sense premsa ebrenca. T'entraria el mono o series molt feliç? Home, aquesta pregunta el 30 de juny, després de 10 mesos de temporada, pues, possiblement la resposta és una i d'aquí una setmana serà una altra. Ara necessito, la veritat és que necessito descansar i tinc ganes de fer-ho i de tindre els caps de setmana per a mi, per dir-ho d'alguna manera, no? O per a la família. Potser d'aquí unes setmanes ja ho veuré tot d'una altra manera i ja estaré pensant quan surten els calendaris quins seran els primers partits que hem d'anar a gravar, no? Hi ha una mica de tot aquí. Mm-hmm. Qui és millor entrenador, Teixidor o Jordi Fabregat? Bueno, parlar de millor entrenador, jo crec que són entrenadors experimentats, molt valuosos, diferents, però al final del recorregut, diferents exactament en què es poden diferenciar. Els dos entrenadors busquen guanyar els partits i sumar el màxim nombre de punts. Un ho busca d'una manera, l'altre ho busca d'una altra, un altre entrenador tindrà la seva metodologia. En qualsevol cas, dues persones per a tindre una tertúlia futbolística d'hores i hores, sense cap mena de dubte, per totes les seues vivències i per tot el que han experimentat en el món del futbol professional, claro. Maria, tu no t'has sorprengut com a president? Aquí va entrar com si fos per dos dies, no? I veig que mane més que Florentino i Bertomeu junts. Li ha agafat molt de gust al poder, eh? Bé, jo tampoc no sé si va entrar per dos dies. La veritat és que ho va manifestar des del principi, Maria Curto. Va manifestar que entrava en il·lusió i se'l veia. La incògnita s'havia de desvetllar amb el temps i el temps ens ha fet comprovar que Maria Curto està il·lusionat i té moltes ganes i realment està iniciant una nova gestió per al Tortosa que crec que és positiva per al club. Una altra cosa és que bé, va ser una junta de futbol base qui va anar, diríem, a buscar-lo i potser dins de la mateixa junta del futbol base hi ha gent que no està d'acord amb la priorització que Maria Curto dona, diríem, al primer equip per sobre del futbol base o a l'englobament general de tot plegat. Fa uns anys la gent del futbol base, o està inclús, jo diria que hasta fa un any, la gent del futbol base no hagués entès ni acceptat res del que potser està passant ara. Entre bastidors algú es queixa, però després, la veritat, a la foto tots s'abracen. Per tant, jo crec que el Tortosa està en una bona situació i una bona perspectiva de futur, ho dic tal com ho penso. És un club, un equip, en el que en ocasions som crítics per la gestió que s'ha pogut arribar a fer, però jo crec que ara tot, a més, ben encaixat en un entorn, diríem, de caire polític, en un context polític, el Tortosa jo crec que vol trepitjar ferm endavant, inclús parlar de la tercera divisió com un objectiu no molt llunyà en el temps. Estem d'acord, Mitchell. Serà una persona molt important en els pròxims anys i notícia. Ahir a l'Assemblea de la Federació Catalana, a Tàrrega, se van sentar junts dos presidents
Una era Marià del Tortosa i l'altra la de l'Ebre Escola, els dos junts, sentats. Això és molta casualitat o veus que hi ha molt bona sintonia per fer alguna cosa junts en els dos clubs? La futura fusió que n'han parlat, molts de viatges, no? Bueno, sí, potser va ser una casualitat o una coincidència que tots els representants de les Terres de l'Ebre, que no n'eren molts, estessin junts, no? En qualsevol cas, bé, es pot obrir la porta a una qüestió que jo crec que a hores d'ara està molt, molt distanciada. No, no es va parlar el seu dia, de que l'Ebre Escola no els va agradar massa la celebració que va fer Marià Curto d'una victòria del seu juvenil, del juvenil del Tortosa, quan jugava contra l'Ebre Escola, i que això no va acabar d'agradar, però jo crec que són qüestions i va poder tenir algunes conseqüències o altres conseqüències, tot plegat, no? Però que jo crec que això amb el temps no té més importància i a la llarga, no a la curta, però a la llarga pot arribar a ser un tema que es pot arribar a plantejar i que crec que seria beneficiós. El Remolins farà guany un filial després de molts anys. Remolins Vitem. No veus que hi ha algo raro i que està detrás los otros a manejar los hills? Bueno, és Remolins Vitem, comento perquè Vitem ho remarquen sempre. Bueno, jo no sé si hi ha res estrany, el que sí que puc dir és que fa unes setmanes es va comentar, es donava per fet des d'un costat, o sigui des del Tortosa, que hi havia una afiliació amb el Remolins Vitem, es donava per tancat inclús, o que hi havia uns acords. Després va sortir Joaquín Roda fent unes declaracions en les que desmentia totalment l'afiliació i fins i tot que hi hagués un acord de col·laboració. Amb el pas dels dies, jo al final no sé exactament què creure, però sí que sembla que hi ha una bona sintonia. Si no és filiació, que no ho és, sí que pot ser hi ha una bona sintonia amb un acord d'alguna manera de col·laboració, encara que sigui simbòlic. Hi ha diversos jugadors del Tortosa que acaben del juvenil i que van al Remolins Vitem, fins i tot dos, un d'ells David Vinya, que es considerava que era un jugador molt de porvenir al Club Deportiu Tortosa, pues el Remolins Vitem l'ha anat a buscar i ha fitxat amb el Remolins Vitem sent juvenil. Hi ha interpretacions diverses, el Tortosa això ja li va bé perquè el jugador es pugui foguejar en una tercera catalana, entenc que hi ha gent que no està massa contenta en que això estigui passant. No sé si dic que és res estrany, el que sí que veig que el Tortosa no pot fer un filial, que li aniria molt bé, penso, li aniria bé, i en canvi pues, el Remolins Vitem sembla que sí que l'acabarà fent, un filial. Misteri del futbol ebrenc. Molt important els directius i última pregunta, realment, quatre persones importants, els directius o presidents més antics del futbol ebrenc, Bertomeu Camarles, Álvaro Roda del Remolins, Paco Gilabert de l'Ampolla. Si deixaren el futbol, aquesta gent demà entraria en una depressió? Home, en una depressió no crec, però a veure, el futbol és la seva vida i estaran fins que puguen i fins que realment tinguem força i salut per a continuar vinculats als seus clubs, no tinc cap dubte. Depressió, no crec que tampoc sigui el que els pot succeir, però òbviament són gent que és la seva vida, és la seva passió i que, a més, amb temps per davant com disposen, pues, en el cas dels que ja estan jubilats, pues, crec que tenen anys per davant. Bueno, Michel, podríem estar una hora, dues hores, com aquell programa que feia la clave Balvin a les 3 del matí parlant de futbol ebrenc i no acabaríem. Moltes gràcies, Michel. I no, Joaquín. La teva passió, el futbol ebrenc. Jo el que t'ho he d'agrair és a tu. És l'últim programa de temporada, t'agraeixo la teua col·laboració i bé, la teua col·laboració extraordinària i desinteressada per tot el que fas. Ja t'he dit abans que mereixes un reconeixement i com a mínim jo te l'he volgut fer avui des de minut 91, des de Canal Terres de l'Ebre. També dir-te que el programa acaba tardíssim en diumenges, que no podem tindre aquesta secció que m'agradaria dels diumenges, que poguessis intervenir alguns minuts, però a veure si per la temporada vinent d'alguna forma, encara que sigui periòdicament, pots estar amb nosaltres a Minut 91 a Canal Terres de l'Ebre. Joaquín, una abraçada molt gran i fins la propera. Gràcies, Michel, i visca el futbol ebre. D'acord, Joaquín Selma, moltíssimes gràcies. Amb Joaquín Selma acabem la segona part del programa darrer de l'any.
darrer de la temporada a Canal Terres de l'Ebre. Pel que respecta a Minut 91, fem una pausa, tornem tot seguit amb els protagonistes, com ja he explicat d'aquest programa, els protagonistes sofridors a la realització, que no els veu ningú, però que són capitalins en aquesta, en aquest projecte com és Minut 91. Vine a conèixer-lo a Autoesteller, Amposta, Tortosa i Vinaròs. Darrera part del darrer programa de la temporada de Minut 91. Crec que és un moment sobretot d'agraïments. Per la meva part, agraïments a tota la gent que ho ha fet possible. 10 mesos, cada diumenge, en directe, amb partits que acaben a les 7 de la tarda, amb poc marge per a editar-los, per a fer el reportatge. Una feina realment que es converteix en ocasions en una bogeria. Jo el que vull agrair d'entrada és a tota la gent que tant aquí als estudis com a convidats, com per telèfon, trucades, doncs en diumenge, a les 12 de la nit, fins i tot alguna ja entrada la matinada, a prop de la 1 del matí, gent que ha respost sempre, que ha tingut una predisposició extraordinària per col·laborar amb el programa. Em quedo amb tot això i és el que m'agradaria destacar arribat a este punt. Entre tots ho fem possible, ho dic pràcticament cada diumenge. El cert és que fer un programa en directe els diumenges per la nit és un sacrifici molt gran, que per quarta temporada, des que ho fem els diumenges en directe, hem pogut aconseguir. Per tant, el meu agraïment a tota la gent dels clubs, jugadors, directius, entrenadors, que ens heu fet costat i que bé, heu fet possible el miracle un any més. També m'agradaria, en general, destacar a tota la gent que ens segueix cada setmana, no? Els resultats són molt satisfactoris i jo diria que són la clau per a continuar, per a tenir forces una setmana rere l'altra, per seguir treballant en un projecte que, com he dit abans, té els seus grans sacrificis, però la repercussió ho compensa tot. Agrair igualment als patrocinadors, sense ells seria impossible. Els patrocinis que, en una època complicada per tenir-ne, doncs ajuden a poder dur a terme el programa i que es pugui anar finançant d'una manera que permet la continuïtat aquesta temporada i esperem que en el futur. I per acabar, com ja és habitual els darrers anys, doncs protagonistes del programa n'hi ha més inclús que els que estem ara aquí, però m'agradaria destacar doncs, a dues persones que són sofridores del que significa Minut 91. Sofridores de començar una jornada el diumenge pel matí i acabar-la la matinada del dilluns. A vegades hem sortit a les 3 del matí d'aquí de la televisió després d'haver fet el programa, després d'haver penjat els vídeos, després d'haver penjat el propi programa, perquè la gent ja el dilluns pel matí pugui veure els vídeos i el mateix programa. Un dels protagonistes és Quique Queralt, el Canareu. Quique, molt bona nit. Bona nit, bona nit.
I un altre protagonista és Dani Camacho. Molt bona nit, Dani. Bona nit. Bé, ells són... Ja he dit que hi ha més gent, no? Perquè Joaquín és inestimable la seva col·laboració, gravant partits, amb el que faci falta per sumar en el projecte. Enguany hem incorporat al Faldut, a Juan Carlos Fibla, que també cada cap de setmana ha vingut enregistrant partits per poder tenir-ne més i poder oferir més reportatges, més jugades, més polèmica, més gols. Cal destacar també a Juan Carlos, així com a Cristian, que ha col·laborat en alguns partits del Club Deportiu Bacaba, també del Jesús i Maria, o fins i tot a la Ribera d'Ebre, Joan Ramon ha estat també col·laborador en els darrers partits, principalment del Benissanet, de l'Olímpic, quan se jugava la possibilitat d'accedir en aquella tercera plaça, que en principi tots comptàvem que donaria opció a jugar a la promoció, després per la problemàtica ja vam saber que es va haver d'esperar tres setmanes per a poder saber si aquella tercera plaça finalment, com si així ha estat, permetia jugar la promoció. Quique, molt cansat? Bastant, bastant. Bueno, és des del primer partit de la temporada ja te fiques dins de la onda i ja està l'últim. És que és tot. I a més és lo imprevisible que és també. Els resultats, no sé, és al final tots els caps de sacrificis, setmana. Sacrificis, sí, molts sacrificis. Sí. Vam començar el 2 de setembre, acabem el 30 de juny, vam començar el 2 de setembre l'any passat, acabem el 30 de juny avui, i realment jo recordo que l'any passat parlàvem de poder fer un salt, de poder arribar a més llocs, de poder arribar a fer més partits, de poder sacrificar-me més encara del que ho havíem fet els anys anteriors. Uh-huh. Crec que ho hem aconseguit. Sí, sí. Bueno, ja va setmanes que miraves el llistat de partits i arribava a 10, no? Ha hagut setmanes, 10 partits, dissabte i diumenge per editar-los i, bueno, sobretot tu, ja ho saps. Pues bueno, és, no sé, més que res l'angoixa de que no arriba als 10 i mitja a l'hora del començament del programa i que et faltés algun partit, no? Perquè clar, si tenies podria tots passar. Els partits, els tenies tots ja enregistrats, pues, i això, bueno, era, és estressant, no? Bueno, és que el nostre enemic, gran enemic, és el temps. És el temps i entenc que excepte un diumenge que vam haver un problema i vam començar 5-10 minuts més tard perquè no havíem acabat de poder editar tots els vídeos i de tindre-ho tot preparat, la resta ens n'hem sortit setmana a setmana fent setmana a setmana un miracle, perquè ho qualifiquem així, no? Sí, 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 sí. Nosaltres mateixos ho qualifiquem d'un nou miracle, ho hem aconseguit. Està clar que falten seccions, jo ja ho sé que ens falta la secció del futbol femení, del futbol sala, dels veterans, futbol base, però jo crec que tot això també caldria analitzar de poder fer un altre programa fins i tot durant la setmana. En diumenge jo crec que és molt complicat, sí, poder arribar fins on volem. No? Però ho hem aconseguit. Em quedo amb moltes anècdotes, principalment una que ja vam destacar l'any passat, que són les abraçades, quan acabem el programa, les abraçades de satisfacció d'haver-ho aconseguit una setmana més. Sí, sí, sí. Sí, perquè, bueno, nosaltres diem miracle, però realment un miracle és no sé, és com una cosa quasi impossible d'aconseguir. I llavors cada setmana veiem que ho anàvem aconseguint, no? I al final ja s'ha aconseguit lo miracle, ja és una cosa normal dins del programa, però no és, vull dir, és que és molt complicat. És molt complicat, no? I jo ho he destacat en alguna ocasió, suposo que a la vida, a nivell personal i a nivell professional, pues el que sembres ho vas recollint. Jo que crec i el que puc afirmar és que a nivell professional pues he tingut molta sort. He tingut molta sort de poder tindre a l'equip a una persona com Quique, els que ja he esmentat, tant a Joaquín, a Juan Carlos, a Cristian, a Joan Ramon, però poder tindre una persona com Quique i una altra persona com Dani a l'equip de treball és un privilegi, us ho puc assegurar, perquè jo sóc el primer exigent amb mi mateix, amb el programa, ells ho saben, ho he vist amb moltíssima atenció, en ocasions hi ha situacions complicades, sí, de nervis, ells tenen la paciència necessària
per aguantar tot el que en ocasions es passa aquí. Bueno, sí, però clar, té que haver un cap, no? I és el cap el que dirigís el tema. O sigui, si no fos així, suposo que no aniríem malament. I, sí. I per això s'aguanta tot, que és que no... Clar. Bueno, però aguantar tampoc no és aguantar-ho, eh? És un sí. plaer també treballar. Ets un cap fenomenal, vull dir, tampoc no... Bueno, faig el que puc, exigent, perquè ja sabeu, en ocasions, quan reclamo una trucada i estic fent, mentre parla un convidat, estic fent així, la trucada no entra i incrementen els meus gestos de, bueno, que realment necessito la trucada ja. I bé, són moments que s'han de saber, sí. s'han de saber portar. Dani, com està? Molt bé. Una altra temporada, dura temporada, Dani. Sí. Realment, bueno, és cansada, però realment també s'agraeix. Mires ara cap atràs, portem no sé quants de mesos ja, des del setembre, i mires i dius, hòstia, doncs potser han fet alguna cosa bé. Sí, ho hem aconseguit, perquè per recordar, no? Recordar un diumenge, vam anar a Gandesa, jo vaig deixar-te el camp del Gandesa, el partit era del Gandesa-Ampolla, sí. era a les 4 de la tarda i a les 4 i mitja jugava el Corbera a casa i jo me'n vaig anar a Corbera. Vaig deixar del camp de Gandesa, va acabar el partit del Corbera, vaig vindre a buscar-te a Gandesa, tot això pràcticament sense dinar i tenint en compte que havíem d'arribar, tu a més has de preparar la feina de l'informatiu dels diumenges i hem d'acabar d'editar el programa Minut 91, una bogeria, Dani. Sí, realment, quasi tota la part del mèrit l'atenció, perquè he dit quasi tots els partits, però sí, és una bogeria, perquè has d'arribar, el que dieu, a les 10 i mig en punt, i han estat tots els partits editats, partits que s'han acabat a les 7 de la tarda, algunes 8 potser, i és una bogeria, però bueno, ho aconseguim. S'ha fet possible. Més encara serà difícil, però s'haurà d'intentar. Pues sí, això que dius, si fiquem noves seccions, són nous reptes. Tot el que surti de bo, pues, ho farem. Quique, cal mirar el futur ja. Sí, la veritat bueno. és que, sincerament, si a mi ara em diuen que el cap de setmana vinent i el mes de juny ja s'ha allargat pel tema de la promoció, que no se disputava, hem passat unes setmanes que hem anat... bé, per la exigència de la informació, hem anat fent programes, possiblement haguéssim acabat abans del mes de finals de juny, però el que volia dir és que si el cap de setmana vinent haguéssim de començar la temporada, no sé, jo particularment, Quique, no sé si tindria prou forces. Bueno, mos fa falta, mos fa falta un parèntesi, mos fa falta tornar a la normalitat i després pot ser que també ens servirà per emprendre-ho en noves energies, no? És carregar piles i avant, i començar a pensar ja com plantegem la següent campanya sí, sí, sí. I tots els reptes estos pendents que van sortint sobre la marxa. Que van sortint, perquè hi ha adversitats i sobretot és complicat, quan a l'hivern, diumenge, a les 2 del matí encara estem aquí. Sí. I tu has de marxar al Canà. Hi ha moments que, jo us ho comento durant la temporada, no? Hi ha moments que hi ha de falliment. Podem seguir amb el que estem fent, amb tot el que estem sacrificant. Jo recordo, a més, a l'octubre van haver 3-4 diumenges de tormenta no? del següent i patia quan te n'anaves al Canà, nosaltres encara estàvem aquí, tu arribes al Canà sí, i Dani sí. i jo encara estàvem aquí. Tot és una feina que no es veu, però que realment... fa que el projecte sigui molt bonic, però a vegades molt dur. Sí, no, és molt dur i és molt exigent. I això ho notes, no? El fet d'acabar aquí en aquestes hores i els dies aquells que va ploure molt, te fa una mica de respecte, no? Bueno, el viatge, no sé, és la cosa aquella que te ho planteges. A més, ja vens de gravar un partit per la tarda, en el meu cas, en ocasions, sortir a les 9 del matí del diumenge de casa, arribar... sense poder anar a dinar, arribar a les 2-3 del matí del dilluns a casa. Però clar, en el cas teu, per exemple, també, o en el de Dani, ja a les 4 de la tarda ja se t'agrada, després ja arribes a la televisió fins les 2 del matí. Tot això, en ocasions, Quique, jo entenc que deus arribar a Canà amb el teu cotxe i deus pensar, això és normal, el que està passant. Però si no és gens normal, no, és una cosa...
no sé com ho definiria, no? És més que una explicació, no? Perquè és... Però després està el contrari, no? Que te troba la gent i que estan molt contents en tot el que fem, en... i això t'ajuda també, o sigui, la repercussió que pot arribar a tindre, les mostres de carinyo, no? Sí, molt bé. Home, també, clar, hi ha moltes mostres de carinyo i és veritat, es noten, es noten en general, es noten de que la gent valora el que s'està fent, no? I amb els recursos que tenim, que pel que és l'edició, el muntatge, la realització, presentació del programa, bé, estem aquí els tres que formem l'equip. També, òbviament, hi ha crítiques. Hi ha algú que només pot vetar el programa, o pot vetar a mi, que no està d'acord amb el que he dit. Això també pot succeir, evidentment, que si no, no seria un programa i no hi hauria crítica. En el cas de Dani, cal comentar, a més del que ja hem dit amb Quique, cal comentar que el dia següent, a les 9 del matí, havies d'estar a Tarragona. Sí, és acabar d'aquí a les 2 o així, i ens en demà cap a Tarragona a estudiar. Però bueno, bé, porto bé encara. Sí, és jove. Dani és més jove que jo i pot aguantar. Hi ha dies que es fa cansat. Hi ha dies, algun dia que agafa el tren a les 6 o les 7, m'adormo, però bueno. Pràcticament. Aquella energia. I a les classes suposo que el professor li pots dir, parla amb Mitchell, el de minut 91, no? Claro. I el professor Tarragona et diu, aquell noi del minut 91, li he de parlar, sí. Doncs és el culpable real de poder fer tan tard. I jo ho entenc que ha de ser un sacrifici gran acabar a les 2 del matí i haver de marxar, després de tot el dia de feina, haver de marxar a les 7 del matí cap a Tarragona. Però... també com a anècdota, recordo que pengem els vídeos després del programa, no? Sobre la 1 del matí, estem penjant els vídeos i encara penjant els vídeos, doncs, a les xarxes socials, els reportatges dels partits, me refereixo, quan dic els vídeos, i el més reconfortant és que encara no fa ni 5 minuts que s'ha penjat el reportatge del partit i ja té 7 visualitzacions. No? I estem aquí encara i dius, bueno, com pot ser possible que a la 1 del matí hi ha algú que està esperant per a veure el vídeo, inclús si l'avisen durant el programa, per a tornar-lo a veure, és molt fort. Això m'encanta perquè sempre ho parlem allà sobre la 1 i mitja, que ho estem pujant, i, hòstia, la Catalunya, la Cava, no sé què, 10 visualitzacions, i és la 1 i mitja del matí, però jo de veritat que ho admiro molt, o sigui, ho agraeixo també. Sí, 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 és una de les claus, no?, per a tindre forces per a seguir. Doncs bé, una temporada que acaba, realment, com he dit abans, si haguéssim de tornar a començar ara, no sé si seria possible. No, bueno, és que fa falta el descans, ja ho he dit, no? O sigui, és un parar i recarregar piles i ja està. Bé, doncs és el moment dels agraïments i dels comiats de temporada. Esperem poder tornar al setembre, serà el dia 8 de setembre, quan comencen les competicions. Esperem tornar-hi en una nova temporada de Minut 91. A més, els agraïments a tota la gent que ho fa possible, com ja he dit anteriorment. En el meu cas també, a nivell personal, a nivell familiar, és la persona que aguanta tots aquests sacrificis. Des d'aquí el meu reconeixement públic, perquè li robo moltíssimes hores pràcticament tot el cap de setmana. I entenc que això és un projecte que necessita aquesta dedicació i ho assumeix, i damunt me dona molt de suport, la qual cosa he de destacar. I entenc que en el cas de Quique també la família ajuda i pot arribar a entendre el que a vegades no es pot entendre. Sí, és que realment estem parlant de que fem nosaltres molt de sacrifici, però qui realment fa el sacrifici és la família, no? Perquè nosaltres estem fent una cosa que ens agrada i ja estem aquí. Però qui es queda realment a casa, la meva dona, per exemple, que es queda per la nit en aquelles hores i tot això, o només és per la tarda o en dissabte, doncs realment el que sacrifici qui el fa és ella, no més que jo. Llavors, des d'aquí també, doncs un reconeixement al seu saber estar, no? Sí, i al seu suport. Suport i estima, no? Vull dir, és una mica... A vegades se demostra en aquestes petites coses, no? D'alguna manera formen part del projecte, també. Bueno, sense dubte. Quique, moltes gràcies per tota una temporada més. Ja no sé quantes vegades t'he de donar les gràcies. Avui, pel que respecta a aquesta temporada, és l'última ja.
gràcies per tot, per les ajudes, per la paciència, per la professionalitat, també cal destacar-ho. Entre tots ho fem possible, gràcies, Quique. Sí, sí, bueno, gràcies a tu també, per tot el que fas, no? Perquè nosaltres, ja et dic, estem detrás i realment qui porta tot el pes ets tu i ningú te ho reconeix tampoc. Bueno, el que està clar és que acabem un programa el dilluns, com es pot, enfilem el dia, a veure el d'imatge, hem d'estar previstos dels partits que farem, sí, sí, de clar. Si podem arribar, els convidats, bueno, la feina comença l'imatge, dimecres, dijous, divendres, dissabte... Sí, sí, comença. Els convidats que tens previstos, al final, després te canvien... És una feina que dura tota la setmana. Dani, també gràcies per tot. Gràcies a tu, dic el mateix que Quique. Gràcies. No, jo us ho he d'agrair perquè sense vosaltres no seria possible i en ocasions me sento culpable de que us porto cap a una sèrie de sacrificis i d'adversitats que dueu a terme i que les feu i jo per això us estic molt agraït. Dani, que continues, sobretot que continues com fins ara, sempre, tant a nivell personal com a professional, perquè és el camí que et portarà a èxit segur a nivell personal i a nivell professional. Estic convençudíssim i saps que t'ho dic que més d'una ocasió en els viatges que fem cap a Terra Alta o a la Ribera, les hores que passem en els desplaçaments, les reflexions que et puc arribar a aportar. Gràcies, Dani, fins la propera. Gràcies a tu. Espero poder comptar amb tots dos si seguim amb aquesta aventura al setembre. Fins aquí el minut 91 d'avui, el minut 91 de la temporada. Gràcies a tots, és el que puc dir. Gràcies a tots. I una vegada més, he d'acabar dient que entre tots ho fem possible. Gràcies, molt bona nit, molt bon estiu i fins al setembre.